Bon dia. Benvinguts al simposi en la seva darrera jornada que ens té preparats un programa molt complet que esperem que serveixi per continuar enriquint els coneixements al voltant del món del foc. En primer lloc, avui intervindrà el senyor Laurent Dubizon a través d'una conferència online. Recordem que el simposi es pot seguir online a través del canal de YouTube del Departament de Cultura. Els faré una petita explicació de qui és el senyor Dubizon. És historiador de formació. L'any 2000, juntament amb Jean-Pierre Ducastel, va participar a la creació de la Casa dels Gegants d'At, de la qual es va convertir en el primer director i conservador. Durant més de 20 anys ha gestionat el museu. Com a part de la seva investigació, es va interessar per la història de la Ducasse d'At i més àmpliament en els gegants i les tradicions festives. Com a part de les seves funcions, coordina la restauració i manteniment dels elements patrimonials de la processó de la Ducasse d'At i igualment també ajuda a organitzar-ne les festes. Monsieur Dubizon, bonjour. Bonjour. Pot començar? Endavant. Ok. Merci à vous en tout cas pour votre présentation. Moltes gràcies per aquesta presentació i bon dia a tots els participants del simposi. Bon dia des de Bèlgica. És amb un immens plaer que us parlo avui i que comparteixo l'experiència que tenim a Bèlgica i més concretament a Acts, per la manera de transmetre el nostre patrimoni immaterial. Aquí teniu la presentació que us faré a la trama. En un primer moment us explicaré el patrimoni cultural immaterial que tenim a Acts i que és molt conegut a tots Bèlgica, és la Ducasse d'At, amb la sortida dels gegants que fan una processó. És una festa que existeix des de finals de l'edat medieval. Us parlaré de la història i l'evolució d'aquest patrimoni immaterial. Després us parlaré de la festa avui en dia, com té lloc a finals del mes d'agost. I la part que us interessarà més, segurament, serà aquest exemple de la Casa dels Gegants, que va ser creada l'any 2000 i que està en interacció permanent amb la festa tradicional i altres patrimonis immaterials. Resulta interessant perquè la nostra Casa dels Gegants està vivint un moment de transició. Durant 20 anys ha viscut i ha acumulat moltes experiències i ara preparem una nova presentació, una nova museografia d'aquesta Casa dels Gegants i us parlaré de la tria de les decisions que estem prenent ara per garantir la perennitat i omplir les missions de la nostra Casa dels Gegants. Començaré amb la presentació històrica d'aquesta Ducasse d'At que existeix des de finals de l'edat medieval. At és una ciutat petita, ara el centre urbà són uns 15.000 habitants i el conjunt del municipi són uns 30.000 habitants. És una ciutat que s'ha anat desenvolupant a l'edat medieval, s'ha anat estructurant amb una festa, una processó religiosa a finals del mes d'agost. És el que podeu conèixer a Catalunya amb les festes majors, perquè la festa té lloc a finals del mes d'agost en honor del patró de la ciutat, que és Sant Julià. I tenim una processió que va des del centre i li dona la volta. És el que he volgut ensenyar-vos sobre aquesta imatge. Se'n diu una volta a tu, és a dir, que
la processó comença a l'església de Sant Julià, surt de la ciutat, dona la volta a la ciutat amb un recorregut molt determinat i al final del dia torna a la ciutat. És una manera de protegir el conjunt de la ciutat. La particularitat d'Ath és que des de l'edat medieval es busca una faceta molt espectacular amb els gegants. El primer gegant que apareix, estem al 1462, és un cavall gegant que es diu Cheval Paillard. És una història que arranca d'una llegenda medieval de l'emperador Carlemany, que va haver d'enfrontar-se amb un cavall gegant amb quatre fills de mos obra, i a l'Ovaina, aquest gegant també d'això, i tenim aquest cavall amb quatre nens a sobre i perseguit pel rei Carlemany, que està amb un cavall a darrere del gegant, el cavall gegant. Aquest primer gegant, el cavall Ballard, apareix en 1662 i als segles següents apareixen altres gegants que aniran neixent. Hi ha gegants que tenen un caràcter molt religiós, que estan vinculats sobretot a la història de la Bíblia, com per exemple el gegant Goliat. També tenim el de Sansón, que són dos personatges de l'Antic Testament. I també tenim gegants vinculats amb els oficis i les corporacions que apareixen al segle XVII o XVIII. I la festa es va desenvolupant i els arxius ens diuen que hi ha una gran participació de la població a aquesta festa de finals del mes d'agost. En un primer moment és un període molt complicat que correspon a les revolucions, sobretot a Bèlgica, on la Revolució Francesa va tenir un impacte molt important a finals del segle XVIII i a 1794, al final del segle XVIII, el conjunt de gegants són destruïts, es cremen a la plaça principal de la ciutat, perquè són símbols religiosos de l'antic règim i se'ls destrueix. Però la passió de la gent pels seus gegants és molt important i tan bon punt torna la pau religiosa a principi del segle XIX, es reconstrueixen els gegants i la festa torna a començar. Un element important al segle XIX és que al costat dels gegants es van afegint el que anomenem carros. Són carros immensos amb cavalls i simbolitzen diversos aspectes de la ciutat. El que veieu ara és el carro que transporta personatges històrics molt coneguts i cèlebres de la ciutat. I la idea és posar la ciutat d'Ath en primer pla. I al costat dels set gegants hi ha vuit carros d'aquest tipus que s'aniran afegint al segle XIX i principis del segle XX. L'últim segle ha anat evolucionant i s'han anat modificant algunes coses. La festa va ser parada o pertorbada per les dues guerres mundials, 14-18 i 40-45. La festa serà anul·lada aquells anys i després de la Segona Guerra Mundial, en 1948, es torna a crear el Cheval Paillard, el cavall Paillard, que us havia presentat a l'època medieval i que havia desaparegut, i el veiem aquí al 48 davant de l'església de Sant Julià. I l'últim element de la història recent que va pertorbar, que va modificar la festa, segurament va ser
és aquesta pandèmia, posat que en els dos últims anys la festa va ser molt canviada. El 2020 es va anul·lar totalment i aquest any, el 2021, a finals de l'agost, la vam haver de reorganitzar per poder respectar les mesures sanitàries del govern. Per tant, aquesta és la història en 10 minuts, una història molt, molt estimada a Art, perquè data de finals de l'edat medieval i ha durat 6 segles, i això en fa un patrimoni realment de qualitat. Ara us presentaré en poques paraules la manera, la festa actualment. No us explicaré a catalans, no vull explicar a catalans el que és una festa amb gegants, perquè tenim una experiència al conjunt de Catalunya molt important amb festes i gegants i amb monstres i bèsties són molt presents. A Art, la festa atreu moltes persones. En els últims anys, abans del Covid, era una festa que reunia entre 80.000 i 120.000 persones que venien a passar el cap de setmana a Art. I la festa comença el divendres a la tarda amb un ritual una mica estrany i que consisteix en el fet que el gegant Goliat, que és el que data de finals de l'edat mediana, s'ha casat a final del segle XVIII la senyora Goliat, i el costum vol que se'ls casi cada any, i cada any s'organitza aquest casament, que és el dissabte, i la imatge que veieu aquí és el divendres, la vigília de la boda, del casament. I normalment se celebra l'enterrament de vida del futur casat, i és una festa per tots els joves, els homes que es casaran a la nostra zona. I és la tradició vol que facin una festa amb els seus amics i al final de la tarda cremen el pantaló del futur marit. I és el que fem a Art, però hi ha 10 o 15.000 persones presents, però farem de festes i cremarem els pantalons gegants del Goliat que es casarà l'endemà. És una primera etapa en el desenvolupament d'aquesta festa. Aquí estem a dissabte, a les 12 en punt, tenim la població, una part de la població que puja al campanar de l'església Sant Julià perquè soni la campana principal de l'església, que té un nom, es diu Juliana, i tenim unes 100 persones que estiraran una corda perquè soni la campana, se sent la campana fins a 10 quilòmetres al voltant de la ciutat, i quan la població sent la campana vol dir que la festa està a punt de començar i que els gegants estan a punt de sortir. El dissabte a la tarda tenim la cerimònia del casament dels gegants. És l'últim vestigi religiós de la festa que té lloc dintre de l'església de Sant Julià. Desfilaran dintre de l'església les relíquies de Sant Julià. Hi ha tota una cerimònia amb les autoritats religioses i encara que sigui el casament oficial dels gegants, són els que es queden fora de l'església. Al final de la tarda, cap a les 5 o les 6 de la tarda, els gegants tornaran a la plaça Major, davant de l'Ajuntament. És un moment molt important i és el combat de David contra Goliat, que és una representació de l'escena bíblica de l'Antic Testament
on el pastor David s'enfrenta al gegant Goliat. A l'esquerra veieu el gegant Goliat i a la dreta el nen vestit de blanc que representa el rei David de la llegenda. El combat té lloc en dues fases. En primer lloc, hi ha un text en francès antic que té els seus orígens al segle XVI i que interpreta el nen que fa de David i per una persona amagada dintre del gegant i que farà la veu del Goliat. Els dos adversaris es van provocant. Aquest diàleg dura 2 o 3 minuts. Després el nen agafa una pilota i té una sola possibilitat de tirar la pilota dintre del gegant. Veieu aquí, la pilota ja està a l'aire i està cap al gegant. Si la pilota entra dintre del gegant, el conjunt de la població es posa a cridar d'alegria perquè és el pastor David qui guanya. Si la pilota no entra dintre del gegant, llavors és el gegant qui guanya i se sent un crit de desesperació de la població. Si poguéssim comparar això a un episodi esportiu, hauríem d'imaginar un final de Copa de Futbol amb uns penaltis i sentiríeu la gran tristesa o la gran alegria de la població. És un moment realment molt important. És un autèntic patrimoni material perquè sabem que aquesta escena s'ha anat representant des de l'aparició del gegant al final del segle XVI. El diumenge és el dia de la processó, que ja no és religiosa, per tant s'ha convertit en una desfilada. Desfilen els 7 gegants. Veieu que els homes de blanc són els que porten, són ells els que s'aniran amagant dins del gegant i el faran avançar i ballar. Cada gegant va acompanyat d'una banda musical. És el que anomenem a Bèlgica fanfàries o harmonies. Són les bandes, de fet, són entre 80 i 100 músics que acompanyen el gegant. I després hi ha tot un seguit de processó. La processó segueix amb grups històrics, els carros que us he ensenyat abans. I això fa que hi hagi unes 1.500 persones que participin en aquesta cavalcada i aniran durant voltes fins les 10 de la nit. A la festa serà, per tant, tot el dia, durant tot el dia. Els moments importants són el divendres, dissabte i diumenge, però el dilluns i dimarts següent la festa segueix a la ciutat, però potser de manera una mica més íntima. Potser als restaurants o als bars, on la gent es troba. La música és molt present. Per tothom. I a la gent li agrada compartir aquests moments. I les festivitats començaran a finals del mes d'agost, el quart cap de setmana, i seguiran fins al 8 de setembre, on s'acabarà la festa amb un foc d'artifici i un seguit de jocs tradicionals. Un joc que anomenem la Balpelot, que s'assembla una mica a la xisterra que trobem al País Basc, i tot un seguit d'àpats de germanor, i la tradició és compartir un àpat amb musclos i patates fregides, un plat ben típic de Bèlgica. És una festa que dura uns 10 dies, viscut de manera molt intensa per la població i amb un públic molt més ampli.
posar que, com us ho deia abans, la festa va ser apuntada a la llista representativa de l'UNESCO des de fa anys ara ja, i això fa que, que hi hagi molt més públic i hi ha gent que ve de tot arreu de Bèlgica ara. I això per explicar-vos el context de la festa, tal com ha tingut lloc fins al 2019, va ser profundament pertorbada per el Covid. Ara passem al tema de la... Perquè en el marc del vostre simposi, crec que és això el que us interessava més als organitzadors i als participants, i és el fet que a AT, des de fa més de 20 anys, a banda de la festa, hi ha un museu que anomenem la Casa dels Gegants. I el seu paper és una interacció amb el patrimoni immaterial. I ara us ho explicaré. Aquesta casa va néixer l'any 2000. Fa poc dies es va celebrar els seus 21 anys i va ser creada l'any 2000 perquè aleshores vam tenir una triple oportunitat. En primer lloc, hi havia aquesta idea d'una festa que esdevenia molt important a final del segle XX, amb molt públic, molt moviment, però elements que eren molt limitats en el temps, perquè tot tenia lloc en un cap de setmana i 10 dies al final de l'estiu, i la resta de l'any no teníem cap espai, cap lloc per posar en valor i explicar i transmetre aquest patrimoni. I és veritat que en aquell moment va néixer aquesta voluntat i la voluntat política també, de dir que el patrimoni immaterial d'art era una riquesa i que segurament es podia posar en valor no només durant la festa, sinó durant tot l'any. Aquesta voluntat política era molt present. Un altre element és que aquesta riquesa era molt coneguda i molt estudiada pels científics. De fet, ja molt de temps, els primers estudis daten de mitjans segle XIX i diverses generacions d'investigadors, d'antropòlegs, d'historiadors van estudiar la riquesa, i aleshores, a finals del segle XX, cap a l'any 2000, també tenien un seguit d'estudis i uns documents, molts documents sobre la festa. Aquí, per exemple, una foto molt bonica del 1990, final del segle XIX. Tenim tot el material per poder posar en valor aquesta festa, posat que era bastant ben coneguda. I l'última oportunitat és un espai, i la municipalitat d'Art va tenir la possibilitat de comprar el 1996 una casa molt bonica al ple centre del port històric. És una antiga casa que anomenem Château Campier, que era un espai que buscava ser utilitzat. Hi havia una voluntat política i de la ciutat per posar en valor els gegants i el patrimoni material. Hi havia moments amb el coneixement científic per poder posar en valor aquests gegants, i que a més hi havia un lloc i totes les condicions reunides per poder crear aquesta casa dels gegants. També hi va haver uns moments i unes etapes
essencials a la vida del museu. N'he parlat ràpidament, però hi ha hagut el reconeixement per la UNESCO, també amb els focs dels solsticis al Pirineu, us ha passat el mateix, i aquest reconeixement de la UNESCO va tenir lloc a dos moments. El 2005 ens va reconèixer com a obra mestra del patrimoni de la humanitat, i amb el canvi de legislació a nivell de la UNESCO ens van apuntar a la llista representativa el 2008. La Ducasse d'Ata era reconeguda per la UNESCO en el marc d'un dossier més ampli posat, que era un dossier que aplegava els gegants i animals fantàstics de processió de Bèlgica i França. De fet, són 9 festes tradicionals en 9 ciutats diferents de Bèlgica i França, que tenen la particularitat de tenir aquestes festes tradicionals gegants o monstres fantàstics com, per exemple, dracs, que es van reconèixer. En la redacció d'aquest expedient a principis dels anys 2000, també havíem tingut contactes amb Catalunya per veure si hi havia una voluntat d'associar-los a aquest dossier sobre els gegants. Aleshores, no es va poder fer i van ser només festes de Bèlgica i França. Aquest reconeixement va ser molt important. La imatge que tenim aquí és del 2006, després del reconeixement, quan els 7 gegants es van reunir amb tots els seus portadors per marcar simbòlicament aquest reconeixement. És veritat que va tenir un impacte. L'interès dels mitjans de comunicació es va incrementar en els anys següents. Van venir periodistes d'arreu del món, i d'Europa, però hi van haver tele dels Estats Units, de Japó, de Xina, que van venir a assistir a la nostra festa. I tot i que això no va canviar totalment la festa, van veure un augment en els últims 15 anys de la freqüentació per part del públic. Som molt prudents pel que fa al desenvolupament turístic i volem poder mantenir la faceta autèntica i tradicional del nostre patrimoni, però aquesta voluntat de compartir-ho més enllà de la nostra ciutat a gent que vingui de més enllà és una voluntat important per aquesta freqüentació i perquè la festa no es vegi modificada. Aquesta festa ha estat una etapa important pel nostre museu. Una segona etapa je crois qu'on a été coupé. Donc je disais une étape importante a été en 2011. Penso que hi ha hagut un tall. Us deia que l'etapa important va ser com el 2011, on el Ministeri de Cultura a Bèlgica va reconèixer el valor d'aquests caps dels gegants. Us he dit que durant de la presentació us he dit que aquests gegants es van reconstruir el 1806-1807, perquè s'havien destruït, i per tant els caps que desfilen avui en aquest cercavila són d'aquesta època. Per tant, són peces històriques que des de 2011 estan protegides i formen part del patrimoni catalogat. Us parlaré de la Casa dels Gegants,
Perquè tot i que el patrimoni sigui un patrimoni anomenat immaterial, perquè estem parlant d'una festa tradicional, sí que hi ha uns objectes relacionats amb aquesta festa i que per nosaltres també són essencials. Així que com a museu el que fem és vetllar per la conservació, la preservació i la restauració de tots aquests objectes relacionats amb la festa. Al principi de la meva intervenció us deia que a la casa dels gegants d'At estàvem intentant modificar tota la presentació d'aquest museu, un museu que es va crear l'any 2000 amb la voluntat de contenir continguts multimèdia, presentacions audiovisuals. Però després de 20 anys de funcionament, hem pensat per part nostra que calia donar lloc a aquests objectes relacionats amb la festa i que permeten explicar el context d'aquesta festa. Primer perquè en 20 anys diríem que l'accés al multimèdia s'ha multiplicat i algú que vulgui veure imatges o un vídeo de gegants els mirarà o buscarà per YouTube i trobarà tot el material necessari. Hi ha hagut moltes pel·lícules, documentals, DVDs i, per tant, veure o visitar la casa dels gegants és per descobrir-hi uns elements que només pot veure visitant la casa dels gegants. Per tant, aquesta part de continguts multimèdia, que eren tan importants fa 20 anys, hi seran, però sí que necessitem que la gent pugui veure de manera més concreta tots aquests elements de la festa, tots aquests objectes que envolten la festa. Aquesta nova museografia també és una concepció més àmplia, perquè en aquesta Casa dels Gegants també hi tindrem l'exposició de l'antic Museu d'Història i fusionarem aquests dos museus que teníem fins ara al voltant de la temàtica dels gegants i del patrimoni immaterial, però també perquè la gent pugui redescobrir de manera més àmplia el patrimoni de la ciutat d'At. Aquesta museografia s'ha estudiat durant 2 anys. D'aquí uns 15 dies el museu tancarà les portes durant 1 any per fer aquestes obres i per tenir una nova presentació d'aquest museu dels gegants. Entre els museus que podrem presentar tenim objectes relacionats amb el patrimoni de la festa, patrimoni religiós també, que teníem l'antic règim, que teníem tot el que s'exposava al moment de la festa. I tenim els caps dels gegants, que tenen un paper protagonista, perquè haguéssim pogut decidir fer unes còpies o unes rèpliques, però per la població l'esperit o l'ànima dels gegants estan en aquests caps antics que es van transmetent de generació en generació. I per tant, hem d'estar també molt atents a la conservació d'aquests caps i el fet que aquests objectes es desplacen des de la Casa dels Gegants i la festa, perquè surten al carrer i podríem dir, entre cometes, que es tornen vius, no? Aquí, a la fotografia de la dreta, veieu el ball de gegants de Goliat i la senyora Goliat.
I fan aquí una giragonsa una mica particular. Aquí els dos gegants s'apropen l'un l'altre per fer-se un petó. I quan els dos caps es toquen, de vegades hi pot haver algun cop, i ja hem observat alguns anys algunes fissures que poden aparèixer en aquests caps dels gegants i ens adonem que la pràctica fa malbé aquests objectes històrics. Així que també cal estar atents per assegurar la transmissió d'aquests objectes a les generacions que vindran. Per tant, nosaltres estem encarregats de restaurar o de vetllar per aquestes peces. Els objectes presentats a la Casa dels Gegants poden ser de tot tipus. Tenim aquí, per exemple, una sèrie de peces que mostren la creativitat que pot haver-hi al voltant d'aquest patrimoni material. Penso també en tots els vestits. Aquí tenim tots aquests carros. Tenim, per exemple, aquests carros que representen els sobirans Albert i Isabel, són sobirans de Bèlgica a l'inici del segle XVII. I, per tant, tenim aquí unes vestimentes molt riques que mostren el prestigi i també la factura que tenen. I aquí també tenim objectes prestigiosos relacionats amb la festa. Aquí tenim els collarets de guilde. A l'antic règim hi havia unes associacions militars, podrien ser els arquers o els tiradors d'arbaleta, tenien la gent que protegia la ciutat amb canons, per exemple, i aquests canoners cada any triaven un responsable que podia portar al voltant del coll aquest collaret que és de plata dorat amb pa d'or. I aquest collaret segueix desfilant. I per aquesta peça, fa 20 anys, es va decidir que es fes una rèplica i de conservar l'original a la Casa dels Gegants. Quan us he parlat una mica del que fèiem aquí al museu i de la importància del museu, bé, el museu el que ha de fer és conservar determinats objectes i conservar la relació amb el patrimoni immaterial. Així que us he parlat de tota la feina que hi ha al voltant de la realització de la festa i dels objectes. Aquí a l'esquerra veieu una col·laboradora, la Caroline, que és restauradora, i ella cada any treballa en la conservació d'aquests gegants. Aquí tenim a l'esquerra Veniu Andorix. I aquest és un dels papers del museu, és conservar en bones condicions no només el material de la festa, sinó conservar els hàbits. El que també és essencial per nosaltres és el fet de tenir un museu on els actors de la festa es puguin sentir com a casa. De vegades em trobo amb col·legues d'altres museus, que poden ser museus de belles arts o d'arqueologia, i ens adonem que realment el públic que freqüenta els museus és un tant per cent bastant reduït el que fa a la quantitat de població. Però sí que
La casa dels gegants jo crec que ha estat visitada per pràcticament tota la població perquè la gent sap que és la seva cultura, el seu patrimoni i aquests objectes els senten molt seus. Per això volem que també es conservin la relació amb les associacions, que són un dels actors principals de la festa, per tal de poder organitzar esdeveniments plegats. Jo m'he centrat sobre els set gegants històrics de la Ducasse-d'Ath, però cal saber que hi ha altres gegants a les pobles dels voltants, que potser són menys tradicionals, però que sí que permeten animar les festes dels barris o dels pobles. I aquests gegants, de vegades, els acollim en el museu. Aquí, això va ser el 2018, teníem la creació d'una nova geganta i la presentació oficial de la nova geganta es va fer aquí al museu. El 2017 també es va fer un altre gegant, un jardiner, un gegant per nens. I la tradició dels gegants han de ser beneïts o batejats. I aquí tenim el gegant de l'església de Sant Julià i l'alcalde que bategen aquest gegant i després la festa va seguir dins del museu amb tots els actors. Per tant, això és molt important per nosaltres. Som un museu per vetllar per la conservació científica, però també és molt important per nosaltres conservar el contacte amb els actors de la festa. Aquí, en el mateix marc, aquí es preveuen unes publicacions que puguin posar en valor aquest patrimoni. Al mes de gener traiem un calendari amb totes les festes de Bèlgica i França que treuen gegants i a la presentació d'aquest calendari convidem a totes les associacions regionals a trobar-nos en el jardí del museu. I és una manera de conservar aquesta relació amb els actors del patrimoni. Un altre aspecte important que s'ha desenvolupat en els darrers anys és que la Casa dels Gegants és un lloc de referència per acollir debats al voltant del patrimoni material i és un lloc de debat, d'intercanvis. I ara, per exemple, tenim un exemple recent i en el que seguim treballant molt i és que en el Cercavila, en la desfilada de la Ducasse-d'Ath, tenim un personatge que va suscitar molta polèmica, que és el salvatge. Aquí us mostraré una postal antiga on veieu aquí un vaixell que representa un grup de mariners que torna d'una illa del Carib amb un personatge, un salvatge. Aquest personatge és un actor de la ciutat que està pintat, maquillat de negre i el 2019 ens van dir que això tenia un caire racista i es preguntaven per què formaven part de la UNESCO amb tota la polèmica del Black Lives Matter, amb totes les dificultats als Estats Units i també el debat a Bèlgica pel que fa a la decolonialització. I, per tant, el fet de tenir un personatge
un blanc, un actor blanc pintat de negre per fer el paper del salvatge, hi ha hagut tot una polèmica. Una sèrie d'activistes van posar en dubte tota aquesta tradició i dient que això era intolerable i que la UNESCO no podria recolzar una festa que tingués un personatge com aquest. Es va crear una polèmica que va tenir una dimensió internacional, perquè aquí veieu els diaris de Gran Bretanya, aquí el New York Post, és a dir, que sí que vam tenir aquesta polèmica, que va tenir un impacte a més de 80 països i, per tant, el paper del museu i la Casa dels Gegants va ser no només defensar la festa, sinó també llançar una reflexió amb el Ministeri de Cultura, amb la UNESCO, en una lògica de reflexió sobre aquest personatge, de la capacitat d'entendre per què pot molestar, de poder explicar-ho, d'explicar el significat que la població dona a aquest personatge. La població d'Ath no té cap intenció racista o intenció de ferir, i és un debat que ja veurem l'evolució del patrimoni immaterial. Ha d'evolucionar, hem de veure que hem de canviar aquest personatge o no, i en tots aquests debats, que són debats importants relacionats amb el patrimoni immaterial, el museu hi juga un paper capdalt. Alhora, per transmetre a les institucions polítiques i també als participants, estan en un debat que jo crec durarà bastants anys, i haurem de crear unes estructures per acompanyar el patrimoni immaterial per tal de portar els matisos, perquè estem en uns debats que són molt complicats, molt complexos, i per tant hem de poder ser capaços de donar matisos i d'explicar les coses en bones condicions. També des de fa uns anys hem parlat, hi ha hagut unes discussions pel que fa al lloc de les dones, perquè de vegades algunes tradicions populars que encara segueixen sent molt machistes, molt masclistes i molt misògines. I aquí els moviments socials, pensem en el fenomen del Me Too, doncs a un moment donat no sabem si el patrimoni cultural immaterial ha de transmetre aquests vells clixés o si té el paper de donar al conjunt de la població en tots els seus components. Bé, estem abordant temes que no són fàcils, perquè estem parlant de patrimoni, de tradició, però al mateix temps sabem que aquest patrimoni immaterial ha de poder evolucionar amb la societat. Temes importants, i el museu, la Casa dels Gegants, està aquí per acompanyar aquests debats. I jo sé que és un element important per la reflexió del simpòsim, és el de la transmissió. I aquí la Casa dels Gegants està aquí per transmetre als més joves aquest patrimoni immaterial, cultural i immaterial. I aquí tenim, hem posat en marxa actuacions, per exemple, amb la imatge anterior i també amb aquesta, una per les famílies, una sèrie de visites al museu adaptades, amb una visita amb jocs, on pares, nens, avis poden venir i mirar com es pot portar un gegant adaptat a la seva mida, com poden entendre com funciona els aspectes del patrimoni material. I aquestes visites estan organitzades de manera regular al museu, activitats destinades a les famílies i als nens.
També fem molta feina amb les escoles, perquè aquí tenim unes accions i tallers pedagògics des dels més petits, de 3 a 4 anys, fins als adolescents, amb activitats previstes per joves de 15 a 16 anys, amb guies, amb animadors. Tenim, per exemple, el que anomenem la visita llegenda, amb un conte contes que s'aturarà sota cada gegant per poder explicar històries de cada gegant i explicar a les joves generacions quin és el significat d'aquests grans personatges. I finalment, perquè veig que se m'ha acabat el temps, aquí teniu una imatge de l'estudi museogràfic per aquest nou Museu dels Gegants, que obrirà a partir del 2022. Aquí tenim una sala dedicada a la senyora Goliat, on alhora podrem abocar el paper de les dones a la festa. També es podrà parlar de la qualitat, de la creativitat, del patrimoni al voltant d'aquesta Casa dels Gegants. I a baix, a la dreta, també veieu activitats i manipulacions particulars pels meus joves, pels nens, amb visites dedicades a transmetre aquest patrimoni immaterial. Moltes gràcies per haver-me escoltat. Espero que tothom m'hagi pogut sentir perfectament i estic a la seva disposició per totes les preguntes que em vulgueu fer. Moltes gràcies. Si hi ha alguna qüestió a plantejar. Bé, ha quedat tot ben entès, Monsieur Dubuisson. I li donem les gràcies per la seva intervenció des de Bèlgica per explicar-nos el seu projecte. Moltes gràcies i bon dia. Merci et bonjour. À la prochaine. Merci. Ok, merci et bon travail à l'ensemble des participants. Moltes gràcies i que tingueu bona feina. Adéu. Bé, ara fem un petit canvi en el programa, fem la pausa cafè ara i les comunicacions començaran a les 11 en lloc de 11:15. Per tant, els emplacem a les 11 per continuar amb el simposi. Fins ara. Ben retrovats, estem de vell nou de la Pagà, on reprenem el simposi de les festes del foc. Ho fem amb l'àmbit de les comunicacions. Doncs ara Marta Ballester, qui nos parlarà del projecte Prometheus i de l'educació. Elle a un quart d'heure. Merci beaucoup, Dolors. Parlerai un peu plus du projet Prometheus dans ce cas-ci. Comme vous le verrez dans ma présentation, dans le domaine de l'éducation. Et plus concrètement, d'une valise Fayaires, que certains dans la salle connaissent déjà. Pourquoi l'éducation? Pourquoi est-ce qu'il y a le domaine de l'éducation dans un projet comme celui de Prometheus? Parce qu'il a une action liée à l'éducation et à l'éducation officielle, comme vous voyez sur dans le titre. Parce que nous pensons au sein de la chaire que pour bien conserver le patrimoine, il faut aller au-delà de la recherche historique, anthropologique, de la gestion durable. Il faut tenir compte de l'éducation. L'éducation officielle, l'informelle, la non officielle, l'action 3 de notre projet a pour objectif d'élaborer, concevoir,
répliquer et piloter des un matériel pour cette éducation officielle. Pourquoi a-t-elle la forme d'une valise? Nous avions eu une expérience sur l'ours, la réintroduction de l'ours qui a donné de très bons résultats. Elle a beaucoup plu aux professeurs, aux familles aussi, sauf à quelques familles où il y avait des parents qui étaient chasseurs. Mais elle a donné de très très bons résultats et nous pensons que c'était une méthodologie qu'il fallait récupérer dans le cas des Fires et de Prometheus plus concrètement. Nous voulions inclure ces fêtes du feu dans l'éducation, fournir à l'équipe de professeurs des matériels qui leur permettraient de travailler les fêtes du feu, mais aussi à travers tout ce qui touchait les fêtes du feu, ils pouvaient toucher le cursus officiel, les différentes matières du cursus. Ce matériel devait permettre aux professeurs de développer une pratique innovante pour développer des projets au sein de leur classe. Et puis, faciliter cet échange de connaissances entre les villages de Fayas, parce qu'il est pensé pour l'ensemble du territoire de Fayas et sert, comme avec grâce à la candidature, les villages ont commencé à se connaître. Et maintenant, entre les écoles ou les villages de Fayas, les gens, les enfants, les professeurs peuvent se connaître. Je vais vous expliquer le calendrier et la méthodologie. Le projet commence avant Prometheus. Pour le projet Prometheus nous a permis d'approfondir avec la preuve pilote, l'essai pilote, et il nous permettra de faire des répliques qui seront des répliques pour tous les territoires Fayaires qui seront déposés dans les centres de ressources et seront à la disposition de tous les professeurs, instituteurs, institutrices et autres. C'est un projet qui commence en 2018 avec une analyse préalable sur ce qui se faisait sur ce territoire en ce qui concerne l'éducation pour ne pas répéter des choses qui existaient déjà, pour ne pas chevaucher avec pour créer un matériel utile. Puis nous avons fait une conception initiale et nous voulions valider et nous voulions que la communauté. C'est pour ça que nous avons amené la valisette dans chaque région, dans chaque canton, pour que les Fayaires critiquent, donnent leur soutien ou le contenu. Le pas suivant. Dans le cadre du projet Prometheus, c'était l'essai pilote dans les écoles pour voir si tout ce que nous avions vu, pensé, fonctionnait dans les écoles au niveau pédagogique. Ce pilotage, nous l'avons commencé ici dans le Bergada, San Giulia de Sardagnola, à l'école de Bada, avec Angel que nous avons ici. Et puis, cet essai pilote a été plus long que prévu à cause de la pandémie. Maintenant, nous en sommes à la conception finale pour pouvoir faire des répliques et elles vont être donc disponibles dans les centres de ressources. C'est un schéma de la proposition didactique que vous pourrez voir pendant la pause. Vous verrez les différentes activités. La valisette est ouverte. Ce sont 6 activités ludiques, manipulables. Et nous souhaitons que les enfants, à travers les jeux, à travers le toucher, en voyant ces miniatures de Fayas, découvrent la fête et touchent 4 domaines différents. La nature, la durabilité, les langues, parce que nous sommes sur un territoire très riche en langues. Les enfants n'en sont pas toujours conscients, la géographie, on peut travailler à travers les failles, les divisions territoriales, on peut parler de musique, de danse, de mythes, d'histoire, on peut parler de solstice, c'est-à-dire de sciences naturelles ou expérimentales. Et ces 6 titres sont les titres des 6 activités.
Je n'insisterai pas sur cette structure de Valizet parce qu'on en a parlé dans d'autres symposiums. Parce que sur la plateforme de Batabat, batabat.eu, vous trouverez une section où on parle des Valizet pédagogiques que la chaire a développée. Il y a la balisette dont je vous parlais. Et aussi, il y a une vidéo, ne mettez pas l'audio parce que je parle. Avec cette balisette, là vous trouverez des vidéos explicatives. Voici là que nous avons fait à Liavorsi. Vous trouverez les activités de cette plateforme qui est cofinancée par le projet Prometheus. C'est une plateforme qui souhaite être utile pour l'ensemble de la communauté éducative pour obtenir des ressources sur le patrimoine naturel. Un débat puisse naître. Valeta Fallaire est une part de cette communauté, de cette plateforme. Que encara està nodrint-se, podríem dir, en construcció. Esperem que durant aquest curs es pugui activar. També, si voleu veure aquests vídeos, al canal de YouTube de la càtedra els tindreu. Bé, llavors, a banda d'aquesta validació de la comunitat fallaire, vam fer la validació de la validació pedagògica a les escoles. I ja, si passem diapositiva, veureu com vam fer aquesta validació. Vam fer primer uns instruments, vam fer una enquesta per a tot l'equip docent i vam fer uns qüestionaris. Això és l'enquesta, i on els hi preguntàvem sobre la seva experiència en educació patrimonial, sobre les activitats, activitat per activitat, que l'avaluessin, que inclús diguessin el grau de satisfacció, com havien percebut l'activitat a nivell d'alumnat, de si creien que els havia motivat, els havia satisfet. La següent diapositiva veiem un qüestionari, que aquest qüestionari era bàsicament per saber si és efectiu a nivell d'assoliment de coneixements. Vam fer la mateixa enquesta abans i després i per veure si les respostes havien millorat. Preguntes sobre falles, preguntes sobre el contingut de la maleta. I bé, que hem tingut a nivell de resultats, que això segurament és el més interessant, si passem diapositiva, hem dividit per aquestes fases, no? Els resultats els hem dividit per les fases de tot aquest desenvolupament de la maleta. Bé, a l'anàlisi prèvia, que avisem, la vam fer el 2018 perquè ha estat un període llarg amb la pandèmia pel mig, vam veure que dels 63 pobles fallaires, 14, una part petita, duien a terme alguna pràctica educativa. Sabem que des del 2018 hi ha hagut noves iniciatives, però en aquell moment sol 14. I la majoria eren en l'àmbit de l'educació no formal, és a dir, fora de les escoles. Com veieu a l'últim punt, moltes de les activitats eren tallers, tallers de construcció de falles, algun taller a l'aula també. I en dos casos ja es plantejava com un projecte d'aula. Després l'Àngels de Cerdanyola us explicarà que un d'aquests projectes sí que s'estava donant a terme, un projecte basat en la FIA-FAI en aquest cas. Però bé, en l'àmbit formal hi havia poca presència. De la validació fallaire, quins resultats vam tenir? Doncs que es va apel·lar molt a la visibilitat del territori, a que aquesta maleta sigués capaç de mostrar tota la diversitat, tota la riquesa de tots els pobles fallaires. I també es va fer moltes aportacions al contingut, que això ens va anar molt bé, sobre vocabulari fallaire, sobre toponímia fallaire. I una cosa curiosa que hem volgut afegir als resultats és que en més d'una ocasió es va apel·lar aquí les emocions, però també als sentiments. En aquella dificultat del patrimoni material de dir, en el nostre cas, dificultat a nivell educatiu, com transmetem amb uns materials pedagògics el que s'ha parlat tant aquests dies de les emocions.
ens deien l'olor de fum, el soroll de la nit de falles. Això és difícil, és una de les dificultats, un dels reptes que tenim a nivell educatiu, de com ho podem plasmar en una maleta i de si és possible fer-ho. Però això ens ho van dir més d'un lloc i per això hem volgut compartir-ho. I de la prova pilot, un primer resultat que ens va sorprendre, o creiem que és important, és que un 81% dels docents ens deien que no reconeixien no tenir suficients preparació, no tenien prou coneixements relacionats amb educació patrimonial. D'altra banda, quan se'ls va proporcionar la maleta, un 63% van dir que gràcies a la maleta o aprofitant la maleta van fer un projecte d'aula sobre festes, sobre les falles i la van incorporar en la totalitat o sol algunes activitats. És una maleta que, si mireu el vídeo, si mireu la web, és una maleta amb 6 activitats que es poden fer servir individualment, allò de manera separada, o si algun docent la vol fer servir de manera completa, es pot fer un projecte d'aula que pot durar inclús mesos. I també, com a últim resultat, és que un 81% tornaria a utilitzar la maleta. A més, la van qualificar com amb notable o amb excel·lent, ens hi vam ficar puntuacions. I a nivell d'alumnat, no us assusteu, és una taula així que vam fer servir per veure el pre i el post, no? I veiem que en totes les preguntes, excepte en una, que és un cas especial, va augmentar les respostes encertades. Va haver un increment general, podríem dir, d'un 35%. Sol n'hi ha una que veieu que està, bàsicament, que es va estancar, que és una pregunta que es basa en la llengua, en els brandons. I això té una explicació, que és perquè s'ha fet la prova pilot en territori de llengua catalana i els docents, evidentment, lliurement van fer servir els materials, això que quedi clar, no vam anar a la universitat, a les aules, és a dir, se'ls proporciona els materials i en fan l'ús que creuen més adequat. Doncs van tractar sobretot el que és el més proper. Però bé, ens hem de quedar en això, en que també l'alumnat, amb l'ús de la maleta, van millorar pel que fa a coneixements de contingut fallaire i contingut de tot el que l'envolta i que està als currículums oficials. I basant-nos en aquests resultats, si passem la diapositiva, podríem parlar de certes conclusions. Bé, la primera és que bastants territoris fallaires tenien aquesta necessitat de disposar de materials pedagògics sobre falles per a l'àmbit formal, Sabem que Andorra el 18 ja havia iniciat aquesta tasca amb les escoles UNESCO, amb l'Associació de Fallaires, estaven treballant a les aules, però a banda d'això teníem el cas de Cerdanyola, a Bagà també havien fet un petit projecte d'una revista, tenen una revista i un número, l'havien dedicat a falles, a Saún, perdó, tenen un professor que feia activitats sobre falles, puntuals, també a l'ES, la mestra se'ls enduia a fer un taller, però faltava això. Com a una conclusió que també podríem tenir de la validació fallaire és que aquesta implicació dels portadors, dels protagonistes, primer ens va assegurar la visibilitat que dèiem abans, no? que fos una maleta representativa del territori i també ens van ajudar, evidentment, a l'enfocament perquè ens van poder aportar certes visions, per exemple, pel que fa, que també n'hem parlat aquests dies, a la sostenibilitat, a l'ús de la matèria prima. És a dir, que la implicació del fallaire, del portador, és en patrimoni material i en aquest projecte ha estat imprescindible i molt enriquidor. I de la prova de pilot podríem concloure que l'equip docent necessita formació i agraeix formació pel que fa al patrimoni. És una tasca que potser ens hauríem d'imposar des de la universitat, no? De formar més en patrimoni i també un cop acaben la formació aquesta inicial. Necessiten recursos, necessiten eines perquè no tenen temps, i així ho diuen clarament, no tenim temps per crear materials d'aquest tipus. Per tant, si se'ls facilita, ho agraeixen. I també ens hem trobat que hi ha docents que
que demanen aquesta formació, que demanen aquests recursos, perquè ens diuen és que jo no soc dels Pirineus, potser soc de Lleida, potser soc de Barcelona, no conec les festes i, per tant, agraeixo que em proporcioneu recursos i que si em feu formació, molt millor. De fet, amb la maleta de l'ossa que he esmentat abans, un cop estava feta, se va proporcionar formació als docents. I bé, per anar acabant, doncs es confirma que materials d'aquest tipus a l'aula permet, al docent li permet desenvolupar projectes d'aula, asseguren l'assoliment d'aquests coneixements fallaires, però molt més enllà d'això, els asseguren que puguin treballar continguts dels currículums oficials. És a dir, el patrimoni no sols serveix per conèixer, per valoritzar el patrimoni, també per treballar història, ciències socials, coneixement del medi i més enllà encara, si es vol, llengües, inclús matemàtiques o ciències experimentals. I que és un patrimoni que també serveix per treballar doncs, el respecte a altres cultures, al veí que potser no coneixíem, consolidar la identitat, però això ja en podrem parlar després també a la taula. Podem parlar aussi après? Je ne sais pas si j'ai... Merci. Moltes gràcies, Marc Ballester. Merci. La persona a intervenir és la senyora Conchi Benítez. C'est Conchi Benítez qui va intervenir en línia. Sí, tenim la possibilitat de veure-la. Es conegua? Senyora Conchi Benítez, bon dia. Buenos días. Hola, buenas. ¿Es el seu torn? ¿Me oís? ¿Es que vos me entendés? Encara no la podem... Hola, buenas. ¿Me oís bien? Correcte. ¿Es que vos me entendés correctament? Oui, oui, oui. La senyora Benítez ens parlarà dels exemples de col·laboració en la salvaguarda del patrimoni cultural immaterial a la comarca del Sorarbe. Tiene 15 minutos. Muchas gracias. ¿Vos sabéis 15 minutos? Muchas gracias. Bueno, en primer lugar, quiero agradecer a la organización la posibilidad... Je voudrais remercier l'organisation de me permettre de participer à cette symposium. Je vais vous parler la région de Sobrarbe, dans la province de Huesca, en Aragon. Je vais partager mon écran. Podéis verla todos bien. Como os decía, nuestra intención... Nous souhaitons réfléchir sur le rôle que peuvent jouer les administrations locales avec la communauté dans la sauvegarde de notre patrimoine local. Nous allons donc partir du cas concret de Sobrarbe, une dans la zone de Huesca, qui a des compétences qui ont été transférées par le gouvernement de l'Aragon sur différents sujets, dont le patrimoine. C'est le géoparc mondial UNESCO qui le gère. Vous voyez que c'est une zone rurale où plus de 50% du sol est protégé en tant qu'espace naturel. Nous avons un patrimoine impressionnant, aussi bien matériel qu'immatériel. Nous avons deux biens inscrits dans le patrimoine mondial de l'UNESCO, deux biens dans la liste représentative du Conseil de l'Europe, tout ça dans un territoire avec peu de population, une surface de la grandeur de la Biscaye, il y a une population de 3,4 habitants par kilomètre carré, c'est-à-dire nous avons à peu près 7500 habitants dans toute cette zone, cette région, ce canton. De qui dépend la sauvegarde du patrimoine? C'est clair pour toutes les personnes présentes ici, mais cette responsabilité pour sauvegarder notre patrimoine, aussi bien matériel qu'immatériel, dépend de chaque citoyen, du secteur public, du secteur privé et de la société civile. Ça dépend de tous. Nous avons tous notre mot à dire. Le rôle du public dans cette gestion du patrimoine se fait à différents niveaux. C'est un rôle au niveau international avec tout ce que nous connaissons au niveau national.
au niveau autonomique et au niveau régional et local. Et ce qui est clair, c'est que la communauté locale doit être au centre de cette gestion. C'est la communauté locale qui doit être le moteur. L'administration locale, nous savons tous que c'est l'administration la plus proche des citoyens. Il y a différents niveaux et ceux qui travaillent dans l'administration locale, nous avons la chance de faire partie de cette partie plus proche, qui a une relation plus étroite, et aussi bien les élus que les techniciens. Nous avons ces liens de voisinage. Vous avez parlé des différents organismes locaux en Espagne et concrètement en bas. Lorsque vous parlez des conseils, des cantons sont les plus représentatifs dans notre zone naturelle, notre zone urbaine. Et quel est le rôle des organismes locaux en matière de patrimoine culturel? La Constitution espagnole reprend les obligations de l'État, les différentes communautés autonomes ont inclus dans leur développement différentes législations, ils ont inclus cette obligation de sauvegarder le patrimoine. Et on le voit dans le fait qu'en Espagne, finalement, toutes les administrations locales, même si elles ont différents degrés de compétences, elles ont tous beaucoup de choses à dire par rapport à ce patrimoine culturel. Et elles ont toutes une certaine marge d'action. Quel rôle pourraient jouer les administrations locales? Nous signalons trois grands rôles. De promouvoir les projets, des gens qui laissent à l'initiative de ces administrations locales, ils se rendent compte qu'il est nécessaire, très bon, de soutenir des projets dans un domaine déterminé et que les citoyens peuvent se les approprier, ou comme dynamisateurs d'initiatives qui viennent des citoyens et qui s'adressent à leurs institutions les plus proches pour obtenir l'aide dont ils ont besoin pour pouvoir développer ce projet. Et troisième rôle est de connecteur et de facilitateur, parce que l'administration locale se trouve dans un permet de communiquer cette communauté locale qui porte le projet avec des centres de recherche, des universités, le domaine scientifique et d'autres administrations, des réseaux nationaux et internationaux. Allons voir une série d'exemples qui nous parlent de ces différentes formes de collaborer. L'administration locale participe à la gestion de ce patrimoine avec les administrations locales. Dans le cadre de l'école des bergers de San Juan, c'est une initiative qui est née à San Juan de Plan. Qui est très bien reçue par tous les voisins, tous les habitants de San Juan et de la vallée qui considèrent la participation de la communauté locale comme très intéressante à travers des élèves tuteurs, qui sont les fermiers de la vallée, la figure du professeur de métier, etc. Roberto Serrano vous en dira plus long à ce sujet. En ce qui concerne l'atelier de pierre sèche que nous avons mis en marche dans la région de Sobrarbe, lorsque nous sommes rendus compte que la transmission de la technique se perdait, cette chaîne de transmission s'était cassée, elle ne se régénérait pas. Le nombre de personnes qui connaissaient et qui pouvaient mettre en pratique cette technique diminuait et nous avons donc demandé de l'aide aux
avons pu mettre en marche deux éditions de cet atelier qui ont servi d'embryon. Et depuis lors, et depuis la déclaration de la liste représentative de l'UNESCO, de nombreux habitants et associations et mairies se sont ont mis les mains à la pâte et on agit. Et il y a des initiatives très intéressantes dans ce sens maintenant. L'inventaire du patrimoine immatériel de sites des Pyrénées Monte Perdido est une initiative qui naît de l'administration publique, concrètement des 6 organismes franco-espagnols, 3 de chaque côté, qui font partie d'un POCTEFA qui s'appelle Pyrénées Monte Perdido, patrimoine mondial 2. Et ils ont décidé de faire cet inventaire qui est disponible à travers le site web et le patrimoine culturel de l'Aragon, où la communauté locale occupait le centre parce que c'était eux qui ont facilité cette information. Parce que vous connaissez ce sujet, et je voulais vous dire que nous passons ici à un autre genre, à la différentes actions où l'initiative ne naît pas de l'organisme local, mais c'est une initiative qui naît de la communauté, qui est capable de s'associer avec d'autres territoires, de créer à travers des mouvements d'associations, des relations interpersonnelles, un mouvement qui a créé, comme vous le savez, l'inscription de ce bien sur la liste du patrimoine immatériel et où des institutions comme la mairie de San Juan de Plan collaborent. Con mucho, mucho esfuerzo y mucho entusiasmo en diferentes ámbitos de su gestión. Il y a une collaboration et Sobre Arbe, par exemple, collabore de la partie institutionnelle en faisant des matériels didactiques sur le web, etc. Cette année, par exemple, la présentation de la recherche de Ribas a pu être mise en œuvre grâce à un projet d'une organisation culturelle d'Espagne. L'administration aussi se fait écho de d'autres aspects qui sont accompagnés, dynamisés, animés avec la communauté porteuse. C'est ce projet d'étude de stratégie et sauvegarde de la transhumance. Le patrimoine immatériel associé à cette tradition est en train de se perdre pendant ces derniers 20 ans où cela ne se faisait plus. Et nous avons pu mettre en place un projet de recherche qui sert de point de départ pour d'autres actions mises en place ici. Le projet Navata 360 degrés est aussi un projet mis en place par une association avec une grande représentation de citoyens de Sobrarbe. Ici, il y avait un enregistrement en 360 degrés qui avait été fait en descendant la rivière Tinta et on voulait faire quelque chose avec cela. Donc, à travers le festival de documentaires de Sobrarbe, nous avons décidé de faire une exposition de photographies en grand format où on en prend les actions de cette communauté qui fait descendre toutes ces bateaux sur le fleuve afin de descendre tous les troncs et on a pu faire ce point de vue en image virtuelle.
Ici, nous voyons une initiative de la communauté locale ou porteuse que nous avons accompagnée. C'est la récupération du chemin de Saint-Urbe qui, il y avait un pèlerinage. Et il y a deux confréries ont été capables de s'impliquer, enfin, eux-mêmes se sont beaucoup impliqués et ont impliqué trois autres régions, la Fédération de Huesca et l'organisme de montagne d'Aragon pour récupérer ce sentier, pour l'animer et en faire quelque chose de vivant. Qu'est-ce qu'on pourrait tirer de cette exposition, de cet exposé? Cinq points forts entre la communauté locale et la communauté porteuse. Tout d'abord, je veux souligner que les ressources destinées à la sauvegarde du patrimoine, des projets avec un degré de grande probabilité de succès sont des ressources qui arrivent aux gens. C'est-à-dire que l'administration peut dire qu'elle peut destiner des ressources au patrimoine. Ces ressources peuvent être destinées à plusieurs projets. Mais moi, je suis convaincue que les ressources qui arrive à travers l'administration locale, arrive vraiment aux citoyens. Cela veut dire que ce sont des projets avec une grande probabilité de succès. Le deuxième point fort, c'est qu'il est plus facile de coordonner des politiques de patrimoine avec d'autres politiques locales. Du point de vue transversal, on peut, par exemple, pour les écoles, on peut. Il y a quelquefois d'autres politiques générales où tout est tellement cloisonné que les départements de culture ne peuvent pas interagir avec le département de tourisme, par exemple. Et ça, c'est un point fort au niveau local. Ensuite, la société civile peut amener des contenus exogènes. Par exemple, nous pouvons parler, il y a différentes lignes de subvention, d'aide, de projets où l'on peut participer à ce niveau-là, qui apportent une petite partie du capital. On arrive à capitaliser des fonds nationaux, internationaux, des fonds leaders, etc. Et ça, c'est un atout à signaler. Le quatrième point fort, c'est que l'information peut être diffusée très rapidement. Par exemple, s'il y a quelque chose à partager, à communiquer, quand on cherche à interagir avec les citoyens et l'administration, c'est beaucoup plus simple à travers l'administration locale, spécialement dans des zones rurales comme les nôtres, où il y a déjà des réseaux très importants avec les administrations, les associations, les communes, etc. Madame Benitez, nous attendons vos conclusions. Bien, donc les conclusions sont que la gestion locale du patrimoine offre une large série d'avantages et d'opportunités qui viennent de cette gestion de l'administration locale avec la communauté. Qu'il existe un besoin d'augmenter les efforts nationaux et autonomiques en milieu rural. Que les organisations locales doivent s'efforcer de renforcer ces voies de communication avec les citoyens, avec la société civile, et finalement, que les organismes locaux doivent être un catalyseur
pour la société civile et que, bien entendu, nous devons continuer à travailler à la coopération qui permet la création de réseaux comme celle qui nous amène aujourd'hui à cet événement et qui est une possibilité pour que les petites associations ou organisations locales puissent se retrouver pour mieux développer leurs projets. Merci beaucoup de votre attention. Saludos. Tot seguit és el torn de Matías Fabré i el Bernat. C'est le tour de Matías Fabré et Bernat Mercadal qui vont nous parler de Comenge. Je vous en prie. Richard, bon dia a tothom. Possible compartir-la. Est-ce qu'on peut partager l'écran? Bien. Ces expériences pédagogiques que nous avons mises en place dans les écoles de Comenge ont été faites grâce à la région d'Occitanie qui nous a aidés pour ce travail. Et avant de vous expliquer... concrètement, il est important de parler du contexte social et culturel à Comenge, c'est-à-dire en Occitanie française. Ce sont disperses de Gascogne et un anonymat qu'on appelle la banalisation. Le contexte que nous allons voir ici, c'est un contexte peut changer d'un village à l'autre. Nous avons 80 villages recensés et près de 100 de restes et de gestes qui la caractérisent. En observant la passivité des gens devant le reste. Le dépeuplement des villages, qui est très important, sans remplacement de population, qui explique en grande partie cette situation. Les arrivées de populations venues d'autres cultures ou d'autres parts du territoire français qui neutralisent ou banalise la culture gasconne. Ici, nous voyons les Chayas, les Gascons, et nous voyons la disparition de forces vivantes et les enfants, l'abandon de la langue gasconne, vécu encore comme quelque chose de honteux ou de faisant partie du passé, et explique aussi la disparition de bien des coutumes, et en particulier le rôle des enfants, qui est l'argument signalé pour la... Nous avons les rites de la nuit de Saint-Jean qui sont remplacés par d'autres coutumes transposées. Par exemple, nous avons dit qu'il y a un grand dépeuplement et qu'il y a plus d'enfants dans les villages. Un exemple, par exemple, Bas de l'Arbouche, il y a deux vallées où il n'y a pas de commune qui est une école, et dans ce contexte de manque d'enfants,
nous voyons que ces enfants sont peu intégrés au reste pour des raisons diverses, comme nous allons l'expliquer à la table ronde. Alors, quels sont les dangers? Tomber dans un contexte culturel et linguistique avec une culture dominante qui rabaisse la culture gasconne. Nous avons aussi une pédagogie qui explique aux enfants et nous avons le folklore des provinces de France, mais on ne travaille pas les questions de patrimoine. Et cela se fait sans remettre en question et nous voyons que les nouveaux arrivants ne connaissent pas les coutumes. Il y a aussi le monde associatif qui vient d'arriver dans ce village et qui sont plus nombreux, surtout des femmes. Et aussi un danger qui veut venir de plus haut, des occitanistes qui devraient être conscients que la culture immatérielle, mais qui sont plus occupés par des causes artistiques sans critères démographiques solides. Si on peut passer à l'image suivante. La clé, si nous basons pour faire ce travail pédagogique, nous avons mis en place une exposition qui devrait que vous devriez voir à montrer dans les écoles. Vous l'avez vu en bas dans la salle là où on boit le café. Elle est pensée pour un public gascon. C'est une explication très essentielle puisqu'elle s'adresse à des paysans, à des travailleurs. Donc, en toute simplicité, elle montre des exemples avec un contenu préparé. Voilà où on peut montrer. En printemps et en estiu d'aquesta annada, Cauenhead viatjà a Queromostro per tres escoles e un col·legi. Tot això en partenariat amb els professors Placegu, Cauen tocat a tau 120 mainatges, 120 nens de 8 a 14 anys. E d'empús amb d'autres intervencions més tard en la tardor, 250 mainatges. Aleshores, que ho hem constatat, dos tipus de mainatges. Mainatges que viuen encara en una societat més o menys tradicional o en contacte amb el món de més allà, gent vella, que porten encara una part d'aquesta cultura. La llengua, més també, saberes, gestos, connexió amb la natura. E, per contra, un altre partit, la importante majoritario que vivo que sigo de país que sigo arribado en país que vivo en la montaña como ser en Centrevila sin tocar sin surtir hiperconectados todo lo que hay tecnologías pero sin tocar sin haber conciencia que pueden caucar de las suyas más y de poder tocar la cultura y justamente era nuestra acción revolucionaria que está de Hélène Stuka. A la vez, 15 passés. Primer, que ho hem demandat un mes abans als professors de preparar el tema en classe i de demandar als gafets i les mateixes
Depuis que je suis en sa famille, en son village, de ce qu'on vit, de ce que c'est, de ce qu'on vit, de ce qui se passe. Quand nous arrivons, quand devant de la mostra, nous avons demandé qu'on ait trouvé. Qu'on ait trouvé à qui que c'était envahis, envahis de respostes et de remarques de les bonnes qui venaient des gafets et aux profusions de remarques force force intéressantes. Et donc, la phase numéro 2 de ces interventions, c'est la pratique de tout cas et de ré. Aquí, quand ils sont en bosque, et ils toquent la matière. Donc, ils passent pour la fabrication d'instruments comme ceux-ci, qui sont ainsi, qui sont chiulets de canauero qui sont en plantes de sazú, donc de mes de mai, mes de juin. Donc, la première que vous voyez à esquerro, angélico d'esprat, qui sont plantes qui sont buitos, la gente, qui sont comme la caña, canauero, qui s'y pot. Si vous l'avez, jusqu'à l'écouter ce qu'il y a. Et la première qui est la plante endémique, traditionnelle, en partie pasteur, jusqu'à l'écouter si vous l'avez. Et l'autre que vous voyez, que je plante en Baduro, venue de Japon, qui est en train de matar toute la biodiversité locale. Donc, en tout utilise que les plantes, diapositive suivante. Vedez la composition, la étuyeum qui forme la plante, qui se peut utiliser et Emma de Sten, qui est une bonne action écologique et nettoyant le pays de cette plante. À la vez, diapositive suivante. Bachez de menu à rio, en une prat, en un bosque, en les escoles. Et vedez ici, avons porté d'aquelles plantes. E abbiamo spiegato le mainaggi chi la scalio fabbrica la temporada del Covid Museum Pacek de che sia direttamente le mainaggi che tocchino la planta. E dunque le abbiamo insegnato di chi calibra, chi può essere brut a macchiare gli strumenti. Dunque, diapositiva seguente, se vi plau. Dunque, ha diversi strumenti vegetals o de cornos que són tradicionalment usats en comenge en printens, rites de printens i rites de Sant Joan. Donc, Bernat i jo les ensenyarem amb carcolls, diapositiva següent. Aquí hi ha parèntesi que són altres instruments vegetals també, més de la part catalana, que potser vos interessarà també. Diapositiva següent. Donc, ensenyar-los qui amb la boca podien resumir amb un carcoll, amb el corno, o amb el flauto, o un xiulet. Per què aquesta pràctica que ens apuiem, sense fer longues discurses, que cal fer brut, que cal fer força brut, quan salame e xar, al moment de la cremada, quan la xuec puja, que cal fer força brut, en tal partit, Machantes esprits, que ja quero pratico, que ho hem volit ensenyar als mainatges, mos basam sus el poeta i filòleg gascun Bernat Sarrieu, que en la seva obra El Pirineido descriu el gesto de Sant Joan, en tu digue que can salami echar, que cauge gran tapatge de cornos, tuitos, carcolls, trompos i xiulets, en ta repartir bruixos, antaumos e cabos machandos. Dunque, aquí, diapositiva seguente. Senza grandi discorsi, un cop che avrete a co in esdiz, naturalmente che butteren a sciola, mi ha preso il petito video che illustro tutto a co. Diapositiva seguente. E Emma de Stenz, parlant d'instruments de musique que vous avez profité et d'enseigner qui s'est fabriqué, qui s'est fabriqué, et
Donc, aquí, que són raios de pèls de vedú i de veduig, com sempre venen en d'or en d'altres lots. Aquí, que són també atestats en Comenge i que gairebé desapareixen. Donc, que hem també ensenyat als gafets quin calia fabricar i el raio a tal, i après que veiràs les imatges de quin la caure mirar. Aquí ho vedeu, abans de la cremada de vilatges que s'apera Antixan de Frontinyos, es gafen dels vilatges que havien déjà vist en les escoles qualques setmanes abans, tornaren a participar i aquí els havien ensenyat a manipular abans de la cremada aquests saios. Això que vos proposi, encara n'hi ha una diapositiva, si vos plau. Aquí que veig era cerrado, era net de Sant Joan, just en Antixan de Frontinyos, aquí que hi la concretització de tot aquest treball un mes adeuant en les escoles. Donc, que veig tres nivells. Carcois, ulo, carcois e xiulets. Donc, pensi que hi prou parlat. Vam, ara, en conclusió, abans de veure dos vídeos i de deixar parlar Bernat, la conclusió, els primers resultats que són positius, es veig, la participació dels mainatges que torno, vieu après 50 anys o més d'interrupció. Donc, és xar que jo causo més que cau tornar a votar en pràctica tot això que hi ha tot. Donc, incontestablement que sentim jo gran curiositat i dels mainatges i de públic, dels parents en general. Donc, que hi ha bon moment entre nosaltres i que hi ha també urgència en Comenge d'anar de més en més fort de cap a aquestes accions, que hi ha bon moment, que ho hem vejut de sinergies, que ho hem vejut d'ajudes, que ho hem pas vejut de trastes i de parasitatges, que ho hem vejut d'ajudes. En un món pensam que a poc el treball que emprarà més en la taula redona que comença a portar fruits, que hi ha moment entre nosaltres de passar a la vitesa superior. I la darrera anècdota va acabar. Tres dies après el nostre passatge en col·legi d'Aspet, donc en aquella zona a Jairo, venen tres dies els professors que han entenit a xiular en les corredes de l'establiment, donc que hi ha déjà bon signe. Gràcies de m'haver escoltat, van visionar dos petits vídeos que van comentar amb el Bernat i Bernat que era après jo intervenció de conclusió. Primer vídeo, si vos plau. Això que és més interessant en aquest vídeo, que hi d'avui, si la tècnica ho podria recalcar, i tots tenen que van comentar aquest vídeo. Music o net de Sant Joan, sapé, no? L'aut abans. No? No fun? Tens problemes tècnics menys? No. Nen vol entrar i... No. Hi ha un petit problema. Bon, deixem. Més podem veure el vídeo que s'ha projectat inicialment. Bon, bé, la veig. L'interessant d'aquest vídeo que no podem veure, que era de veure justament quin se passa aquí a les escoles, això que vos proposi, donc, en conclusió, que hi ha de veure i el resultat sonor que creo pendent era net de Sant Joan.
Acò que jo alternativo a vedem nos aus en comèdia musicos de tots que sorten al moment de Sant Joan, acò que jo alternativo de musico se pure digue endemico proprio nostro e millenario e carcoi que viuen aquí, que son atestats d'en plus de zoei milans aquí en comèdia. Donc, aquí l'alternativo concreto en ta renauà e la resta de Sant Joan. Que vos ha remercit a la vostra atenció i que deixi la paraula a Bernat. Donarem 5 minuts, eh? Perquè són dues persones. Bé, apostem. Sí, que us sentiu, sí. Doncs, lligat amb aquestes coses, que ja eren essencials al passat, potser que l'essencial no ho farem, provisarem de fora, perquè hem portat els carcolls, hem portat aquestes coses. Una cosa és rear d'aquestes coses i l'altra, com deia Matiu abans, és tocar-les. I a vegades, molt bé, sí, jo som del gremi dels museus que estava molt d'acord amb el que hem sentit abans amb això de Bèlgica, perfecte per jo, eh? I, però en uns llocs molt diferents que semblen potser més aquestes aquí, però que són al nord del Pirineu, és això que és molt important de no fer teories, tant sí que necessitem teories, però després aquestes teories l'hem d'aplicar, l'hem de la viure, més que tots que aplicar-la, la viure-la. I quan se diu que paisatge, muntanya i tot, és remarcat que fem estudis sobre aquestes coses, per dir, per exemple, com ha esmentat Matiu, de so de un poeta o altre. A la Vall d'Aran, per exemple, quins són els pobles que, quan s'ha enviat, que explica que tota la Vall d'Aran era de focs. I això, de tota la Vall, això és una cosa sabuda des de, manco al món, que 50 anys, em recordo de l'Aro de l'Est, fa uns 40 anys, ja en tinc 69, he pogut veure aquestes coses, i després no hi havia, sinó aquest d'Arties, i Arties era considerat com la foguera de Sant Joan de les Arteros. En la Vall d'Aran, de Bob Arties, més que tot que són per veure, pintar-se, com se diu allà, i això, va dir desconsiderat. Però després, amb gran renou, tot aquest la recuperació de cultura, hem vist que la Vall d'Aran ha quedat les e Arties que s'ha fet com institucions. No dic en contra de res, però de veure que, malgrat tots els textos, totes les proves, que se, proves i testimonis de valor que hi havia hagut, i ho dic per la Vall d'Aran, ho dic també per al costat no, nostre del Pirineu, que és el mateix nord del Pirineu. La frontera no, per nosaltres no existeix, no sé, merda, però no existeix. I això, a la Vall d'Aran, només s'està recuperant altres llocs. Aquí tenim els amics de Bausen, que és el poble de fronterer de Termiera, que volen recuperar, han començat en guany a recuperar 80 anys després. Vol dir que s'ha de lligar. Jo m'ho mirava des del museu també, que tenim una, en etnografia, que tenim una tendència a dir, això és música, músiques. Això és danses, la dansa és una altra cosa. Això són arquitectura, és una altra cosa. El que hem vist per Aragó abans era molt interessant també de veure que el patrimoni és una mica de tot. I hi ha, per exemple, fins i tot he vist algunes esglésies romàniques, per exemple, que hi són. Les esglésies són musicals, també. Quan entro en una d'aquestes esglésies, acústica. És musical, també, el poble d'aquí, en aquests carrers. És segur que en aquests carrers, instruments com tenim els carcolls o altres instruments molt típics d'aquí, sonen d'una manera molt diferent que en una sala com aquesta. Són totes aquestes coses. Ens falta una visió total, una visió global d'aquestes coses. Tenim molts pobles petits que hi ha només pocs habitants. En aquests molts habitants són gens que són... Vosaltres aquí teniu els barcelonins de la casa de diumenge de neu, nosaltres tenim els de Tolosa, és igual, o de Bordeu també, que pugen, que tenen aquestes cases, i aquestes cases, aquesta gent d'aquestes cases, quan venen, volen les festes així.
ho diuen, ah, nosaltres tenim això, o nosaltres estem, per exemple, posem el cas dels guestos de Bordeu, ah, estem acostumats a fer com de... tipo de sardines a la brasa o coses així. A la muntanya, ah, i si mireu, que és una festa molt social, tot estem contents i tot aquesta, i aquestes coses. El que dèiem que fa pocs anys com hem tornat a recuperar aquestes coses, hi ha pobles de zona considerada molt UNESCO i tot, que hi havia falles com aquesta, que ara és Chai, Charu, que és Brandon, per nosaltres és una paraula en francès, eh? Seria com per nosaltres de dir el fuego de San Juan. En Catalunya hi ha ningú que diu un fuego de San Juan, doncs no s'ha de dir en lloc Brandon. Riquesa de vocabulari. I amb això, molt a prop d'acostat, hi havia disco mòbil. Per dansar després, disco mòbil. Totes aquestes coses són aquestes que hem de lluitar. I és per això, després en taula rodona serà un argument, penso, d'això, per als arrots, els nens petits, i són aquests que tenen valor. Sort que tenim és encara una societat molt a prop en aquests pobles. Si hi ha gent, aquesta gent està molt a tocar de la terra. Una de les primeres coses que fem quan arribem amb els nens d'unes escoles és demanar que ells ens expliquen un poc. No explicar com professors ni res, com un d'un poble veí que ve i que els demana, ah, hi ha aquí que teniu encara vaques. Hi ha algú que fa aquí, si hi ha un ferrer, o aquí hi ha una mola vella, que funciona encara aquesta mola. I els alumnes, quan tenen 7 o 8 anys, ja saben contestar. I s'interessen. O el gent, hi ha aquest senyor que ha vingut així a explicar-nos coses i ho mirarem. I és per això que fem abans, de fet, amb segur participació dels mestres, de fer aquests qüestionaris, aquestes coses. I... tothom, els al·lots, els nens són una mica per tot arreu, el que acabem d'explicar, amb aquests xiulets, amb els al·lots, poc temps hi va per trobar exactament la posició, per xiular així, o així, o així, amb notes. Teoria musicals de notes més altes i més baix. Notes, aquests al·lots, una vegada que ho tenen començat, han trobat el sistema de fer aquestes músiques, sense teoria musical, ni diapasó, ni do mi sol do i totes aquestes coses, acaben fent el que se diu teòricament en música, poliritmia. És a dir, ara, per exemple, ens posem 4 o 5 a fer poliritmia, qui no sabrà fer? Bé, els al·lots petits de les escoles, poliritmia els fan espontàniament. I cerquem aquestes coses perquè tenen una energia. És que el més difícil és de dir és ara és hora, és acabat. Nosaltres acabem, però els nens que tindríem 12 petits comengesos aquí, la senyora podria dir el que volia, continuant i xiular i per tot el poble. És això, i penso que això és ja un començament de victòria. Gràcies. Moltes gràcies. Sí, aquí hem dut alguns d'aquests cargolls i cornes que hem recuperat fa poc temps, 2 setmanes. Hem recuperat també això dels corns de bucs que fan sons i totes aquestes coses. I també així he portat una falla paleolítica que del temps que treballava al Museu de Tarba fèiem de reconstruccions pedagògiques amb gent que feien arqueologia també i per reconstruccions de falles que funcionen, és capaç de funcionar, no la podem fer funcionar aquí endins. Si hi ha gent que són tècnicament interessats en aquestes coses, ens podem contactar aquí fora i posar-nos d'acord i 4 o 5 fem una demostració i també aquí amb la caixa de cartró tenim les banyes i cornes i carcolls per fer-ho, per tenir el so, per a aquests que tenen curiositat d'aquestes coses, serà només un plaer per nosaltres. Moltes gràcies. Thank you.
Bé, ara la següent comunicació anirà a càrrec de Maria d'Àngels Armengou Braldés, representació de l'Escola l'Albiol de Sant Julià de Cerdanyola. Ja la tenim a punt. Les mesures Covid ens obliguen a prendre alguna... a reforçar el protocol sanitari. Només ha d'obrir el micro, que estarà en vermell, i acostar-se'l per tal que tothom pugui sentir la intervenció. Endavant, posa de 15 minuts. Perfecte. Hola, bon dia. Jo em dic Àngels, jo sóc mestra, sóc la directora i la tutora de l'Escola Albiol de Sant Julià de Cerdanyola. El nostre projecte és un projecte molt més petit, d'àmbit escolar, i és el que hem vingut a presentar-vos avui. Pots passar a diapositiva, sisplau? L'Escola Albiol és una escola rural, unitària, pública, molt petita, que té en aquests moments 11 nens i nenes d'edats compreses entre educació infantil 3 anys i 6è d'educació primària. Formem part d'una ESER, de l'ESER al Berguedà. Si em passes diapo. Sant Julià de Cerdanyola, el nostre poble, cada 24 de desembre, al capvespre, celebra la Fiafalla. Crec que el Xavier Pedals ja ho ha explicat aquí. És la més arrelada i característica de les celebracions nadalenques de Sant Julià de Cerdanyola i és en aquests moments una de les festes populars més originals del Berguedà. L'any 2015, quan es preparava la candidatura a Patrimoni Material de la Humanitat, va sorgir per part del Departament d'Educació la possibilitat d'entrar en el que en aquell moment estava en fases inicials, projecte d'apadrinament del nostre patrimoni del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya. L'escola ja col·laborava amb l'Ajuntament de Cerdanyola en la preparació de la commemoració i ja era habitual doncs, que molts cursos es treballessin activitats a l'entorn de la festa. Si em canvies. Però amb la participació en el programa d'apadrinament es va veure la possibilitat d'anar molt més enllà en el coneixement de les tradicions del poble i alhora poder treballar d'una forma significativa i estructurada diversos aspectes curriculars. I així des de l'any 2000, del finals del 2015, tots els nens d'educació infantil 3 anys fins a 6è de l'escola treballen en aquest projecte. El projecte Apadrinem el nostre patrimoni és un projecte educatiu que promou la Subdirecció General d'Innovació, Formació i Orientació del Departament d'Educació, que es basa en la idea de l'apadrinament d'un element patrimonial, monumental, cultural, immaterial o natural d'un poble per part d'un centre educatiu. Això comporta donar valor a l'element apadrinat i aprofundir en el seu coneixement des del punt de vista cultural i alhora fer que aquest coneixement sigui rellevant, és a dir, que arribi a la comunitat educativa i a tot l'entorn de l'escola. Els projectes d'apadrinament el que fan és promoure la dimensió significativa, comunicativa, d'acció i projecció de l'aprenentatge. I aquestes quatre dimensions ens permeten situar l'alumne com a subjecte actiu del seu aprenentatge i promoure una implicació molt més gran en el territori i la societat a través d'un concepte de ciutadania crítica i responsable. Nosaltres vam apadrinar el projecte, la nostra festa, la Fiafalla, i així des d'aquells anys, des de l'any 2015, treballem en el projecte de forma transversal en totes les assignatures i participem en totes aquelles activitats i actes festius que s'organitzen al poble al voltant de la Fiafalla. Per què l'apadrinem? Si les festes es mantenen és perquè s'adapten als canvis. La Fiafalla, si no s'hagués adaptat, per exemple, al cristianisme, doncs probablement no existiria. I com a festa viva, que és la Fiafalla, s'ha hagut d'adaptar a bastantes més circumstàncies. Treballant aquesta festa, nosaltres ens vam adonar que la major part de persones del poble desconeixien que la Fiafalla tenia un origen precristià i estaven fermament convençuts de que tot origen de la Fiafalla estava relacionat amb el cristianisme. Llavors ens vam adonar que calia que els que l'han de continuar aquesta festa, els adults del futur que són avui a l'escola, coneguessin les seves tradicions per poder-les mantenir, per poder-les adaptar als nous temps. Però per fer això calia que tinguessin un coneixement molt gran dels elements que la composen i que la fan única. Per què? Doncs perquè per poder garantir la supervivència s'ha de conèixer. Que calia que l'estudiessin perquè per poder-la entendre els seus orígens, les arrels, la seva història, que la treballessin per poder-la potenciar, difondre
però sempre amb un ple coneixement i sense perdre l'essència, perquè creiem que la seva unicitat i originalitat fa que sigui gairebé un deure de les generacions de Cerdanyola treballar pel manteniment d'aquesta tradició popular. I la manera de fer-ho és participant-hi, i participant-hi de forma activa, és a dir, que els nens siguin els protagonistes d'aquesta festa tan original i màgica. Com ho fem? Doncs nosaltres ho fem utilitzant la festa com a recurs didàctic i a través d'una metodologia de treball cooperatiu per assoliment de les competències bàsiques, posant un especial èmfasi en la competència cultural, però treballant des de totes les àrees curriculars. En algunes ocasions el que fem és aprofitar projectes de treball d'altres tipus que ja treballa a l'escola i relacionar-los amb algun aspecte a treballar de la FIAFAIA. En altres ocasions el que fem és treballar directament sobre aspectes concrets de la FIAFAIA amb un horari estructurat, amb un horari específic dintre de l'horari escolar, però relacionant-lo sempre amb totes les assignatures a partir d'un treball transversal. Sí que ens cal cada any adaptar les activitats i anar repetint activitats perquè, per l'edat dels alumnes, que en aquest moment en la nostra escola són bàsicament tots de cicle inicial i d'educació infantil, i perquè els nens van creixent i van entrant nous alumnes a l'escola. Treballem molt amb la participació de la comunitat educativa. Treballem amb l'Ajuntament, amb els pares, amb les mares, amb els avis, a molta gent del poble que no té molta relació amb l'escola, però que col·laboren de forma desinteressada. Treballem amb el Parc Natural, treballem amb grups de música com la Barredana de Folklore Total, amb l'Arxiu Comarcal, amb el Xavier Pedrals, que ens ve a donar molta ajuda. Canviem? Amb la realització de la recerca i de l'anàlisi de diverses fonts i en diversos formats i amb la realització de tot tipus d'activitats a l'entorn de la festa i d'activitats diverses, el que busquem és la consecució final de l'objectiu del projecte, que és el que teniu a pantalla, fomentar l'actitud participativa de l'alumnat i la comunitat escolar, el seu coneixement, la preservació i la transmissió de l'element patrimonial, que en aquest cas és la FIAFAIA. Canviem? Algunes de les activitats que treballem, us en fem un petit recull. Treballem molt amb la base musical. Hem après a ballar la dansa de forma correcta, perquè amb el pas del temps les coses es van desvirtuant. Llavors, el dia de la festa, els nens el que fan és cantar i ballar la dansa, la primera rotllana del foc, cantar-la a l'escenari i permetre que la gent que és de fora pugui veure la forma correcta de ballar la dansa. El curs 2017-2018, amb la Barredana de Folklore Total, vam aprendre a cantar i ballar la cançó recuperada dels Aranyons. Aquesta era una cançó que es ballava molt antigament durant la celebració de l'Andressa, però cap persona que hi havia en aquell moment, quan la vam començar a ballar, i en aquest al poble, la recordava. Aquestes cançons es van refent cada any i és un treball constant. Canviem? També treballem a partir de diferents tipologies textuals, que les anem també repetint i refrescant, per exemple, amb la recepta. Doncs, per exemple, nosaltres treballem la base de la recepta, fem receptes, però llavors la fem a la pràctica perquè col·laborem amb l'Associació de Gent Gran de Sant Julià i amb àvies dels nens, i fem el codonyat, que reparteix després a la festa de la FIAFAIA. També han après a fer l'allioli de codony, que també reparteix a la FIAFAIA. Hem treballat la carta, que ens serveix per demanar moltes col·laboracions amb el projecte. Hem treballat resums, textos instructius, esquemes. Hem treballat també el tríptic. Es va fer un tríptic per evitar la desaparició de l'herba feiera, de la cefalària leucanta, que si és possible està previst que el publiqui el Parc Natural del Cadí-Moixeró. Ens ha permès treballar-la en català, castellà i anglès. També hem fet textos codis QR per poder-los posar als llocs més significatius de la festa. Canviem? I una experiència molt, molt maca que vam fer va ser treballar l'enquesta en col·laboració amb el Xavier Pedrals. El Xavier ens va guiar a moltes de les preguntes interessants, sobretot al voltant de l'Andressa. Nosaltres vam treballar com es construïa una enquesta, li vam modificar, i un cop feta, durant tot un trimestre, es va passar a les persones més grans del poble, però també a altres franges d'edat. I després els nens van aprendre com es buida una enquesta, com es passa, com es buida, com es compten els resultats, com s'agrupen, quines conclusions se'n poden extreure.
Aquesta enquesta, a part de treballar aquesta tipologia textual, també els va servir per saber moltes coses de la història de la festa del seu poble. I va fer que molts avis, que ja feia molts anys que no entraven a l'escola o que ja no tenien contacte amb nosaltres, poguessin venir a l'escola a treballar amb els nens. I per ells va ser una experiència molt, molt, molt interessant, perquè van poder veure com havia anat evolucionant la festa, però també amb les xerrades amb els avis van veure com havia sigut la Guerra Civil al seu poble, que ells desconeixien totalment i van quedar molt sorpresos. La persona més gran que van entrevistar era de l'any 1932. Del que els va sobtar molt d'aquest treball va ser el paper de la dona, la Fia Faia, que per ells, o el paper de la no dona, perquè no existia la dona, que per ells era una cosa totalment inimaginable i inassumible que, doncs, que el paper de la dona comencés feia molt poc. També hem estudiat l'herba. Ens vam adonar quan treballàvem que ells la coneixien seca, però verda no. Llavors ens va semblar doncs, que era una cosa que s'havia de treballar. L'estudi de l'herba ens va permetre treballar el món natural i així, aprofitant l'herba faiera, la cefalària lucanta, vam poder bastant temps durant aquell trimestre i el següent. Vam estudiar les característiques de l'herba, es van treballar les plantes, les flors, les fulles, el clima. També hem participat en experiments de plantació d'herba faiera amb el Parc Natural del Cadí-Moixeró i amb l'Ajuntament de Sant Julià de Cerdanyola. Canviem. Participem en conferències, hem fet treballs de plàstica, hem fet cartells que s'han exposat al local gairebé més visitat del poble, que era el bar. Podem canviar? Hem pogut conèixer altres festes dels focs del Pirineus, remenant la maleta faiera de la que us ha parlat abans el Marc. També ens va poder permetre exportar-ho a la geografia de Catalunya. Canviem? Hem pogut tenir contacte amb la vila veïna de Bagà, que també celebra la Fia Faia, per conèixer la seva història, gràcies a l'associació de la Fia Faia, i també per conèixer quines diferències hi havia amb la nostra festa. Treballar on els nens van poder veure fotos antigues de la seva festa i alhora conèixer la feina de l'arxiu. Fem periòdicament tallers de construcció de faies amb ajudes dels avis del poble, de demostració de construcció de faies a la plaça durant la Fia Faia. I el nostre treball ens ha permès anar a presentacions a llocs diversos, que això ajuda que els nens, com que s'han d'explicar ells, avui és l'únic dia que els nens no ens han acompanyat a una presentació, puguin o hagin de tenir un domini molt gran del que representa la seva festa. Així, l'any 2018 vam participar en el Fòrum d'Educació de Cultura Popular de Barcelona. El mateix 2018 vam presentar la festa de la Fia Faia en el tercer seminari internacional del projecte emblemàtic, que està impulsat al Berguedà per l'Agència de Desenvolupament, integrat per representants de països com Itàlia, Grècia, Albània, Espanya, la Universitat de Barcelona, França, i que es tracta de donar valor a muntanyes emblemàtiques d'aquests països. La presentació es va fer totalment en llengua anglesa, i això ens va permetre poder entrar a treballar l'anglès dintre del projecte. Inclús us puc dir que hi havia nens d'educació infantil 4 anys presentant un projecte en llengua anglesa. Passem. Les trobades de ZER, els contactes amb els nostres companys, doncs, també hem exportat la Fia Faia i la vam replicar un dia d'estiu, un dia de juny. Els avis van entrar a l'escola també a treballar amb ells. Es va reproduir la crema, la baixada de torxes, la dansa, l'endreça. Canviem? També se'ns va demanar col·laboració per presentar el nostre projecte a les 24enes jornades d'escoles rurals en la formació inicial de mestres. Pots canviar? Demà els nens i nenes seran a la trobada Fallaires també presentant el seu projecte. Participem, ja veieu, en totes les activitats que es fan a l'entorn i que l'Ajuntament demana col·laboració. Pots canviar? El desembre de l'any 2020 vam estar molt contents perquè el nostre projecte es va reconèixer com a projecte de pràctica educativa de referència en innovació pedagògica pel Departament d'Educació. Pots canviar?
i dir-vos només que en aquest projecte ens ha portat molts coneixements, moltes experiències gratificants i alhora ens ha permès entendre i que els nens entenguessin en quin punt està actualment la festa, per què hi està, què li ha portat. Hem fet moltes coses, ens en queden moltes per fer i la nostra idea és seguir treballant. Pots canviar? I des d'aquí una altra vegada donar les gràcies a totes aquelles persones que ens han ajudat, donar-vos les gràcies a vosaltres per escoltar-nos i que acabeu de gaudir una bona estada al Berguedà. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I ara és el torn del Llaurador. L'Oriol és fotògraf i ens explicarà com es fa la divulgació i promoció de continguts culturals, educatius, a través de la fotografia. El seu torn té 15 minuts. Sí, per tal que el sentin, ha d'obrir el micròfon. Perfecte. Gràcies. El projecte Objectiu Explora és un projecte cultural que permet divulgar contingut festiu i tradicional a través de la fotografia del joc. Si que us podeu posar el vídeo ja. És un projecte que a la base de les... és un model fotogràfic format per 2.000 persones fotografiades individualment i llavors es tracta de buscar entre la multitud icones festives i tradicionals. Aquest projecte l'ha liderat la Càtedra de Lleida. I llavors la idea, com podeu veure, és es va decidir fotografiar les falles, les diferents tipologies de falles, i llavors durant un any em vaig desplaçar per fer les fotos de les falles i llavors el resultat va ser un mural on et pots desplaçar per la imatge i quan selecciones la imatge que et proposa el primer repte, accedeixes a un formulari de pregunta i resposta. En aquest cas, una de les preguntes és correcta, les altres dues són errònies. Llavors, si contestes la pregunta encertadament, segueixes amb el segon repte i així fins a arribar, en aquest cas, són 10 reptes. La idea és que si ets capaç de respondre correctament totes les preguntes, al final et pots descarregar un diploma acreditatiu que és coneixedor de la festa. El diploma aquest posa el nom de l'usuari i la data, i llavors a nivell didàctic és bastant útil perquè es pot servir com autoavaluació de l'alumne per saber si ha adquirit els coneixements. Per aquells que alumnat o usuari que no coneixin molt la festa, si no encerten la resposta, tenen una segona opció que pots accedir a contingut i et pots adquirir coneixements i això et permet, doncs, a través del joc, anar millorant i anar aprenent coneixements sobre la festa. En aquest cas es va fer durant això un any, en l'època de pandèmia, però bueno, a nivell organitzatiu va ser... està superbé i tot va anar bastant rodat. I res, l'Objectiu Explora permet a diferents ajuntaments personalitzar el joc segons les festes i tradicions del municipi. I llavors es pot encarregar l'Objectiu Explora el fet de fer unes festes i tradicions depèn de les necessitats de la comarca. I bueno, bàsicament també es pot... personalitzar el joc amb contingut, que pots accedir a contingut. Bueno, hi ha com tres tipus de joc, de preguntes i respostes, Explora Lliure i el de Sabies Què. En el d'Explora Lliure tu vas navegant lliurement per el mural fotogràfic i accedeixes a contingut clicant la icona. En aquest contingut hi ha informació descriptiva, pot ser d'àudio, imatges, text, i això et permet a un usuari que no sigui coneixedor de la festa accedir a contingut amb un sol clic.
Sabies que és un altre tipus de joc que et fa buscar icones, et proposa una icona, la busques i quan la trobes fas clic i tornes a accedir a contingut descriptiu de la festa. I bueno, bàsicament aquesta és la proposta del joc i això és una mica la presentació. Vale. Moltes gràcies a l'Oriol Llaurador. Ara és el torn d'una persona que ja es posa a punt, que és l'Abel Rubió Serrat. Ell és el director de l'Arxiu Comarcal del Berguedà i ens parlarà dels focs dels solsticis a través dels documents d'arxiu. Teniu 15 minuts. Bé, bon dia a tothom, si podem posar la presentació. Bé, que confiarem que vagi passant automàticament. Bé, doncs en aquesta comunicació la nostra voluntat és posar en valor la documentació que fa referència als focs dels solsticis. Hem de pensar que pràcticament la totalitat d'activitats humanes dels temps moderns generen documentació al seu entorn i no en són una excepció les festes dels focs de les nostres terres i de més enllà que són objecte d'estudi d'aquest simposi. I si bé podem tenir sovint dificultats a l'hora de documentar els seus orígens, en els últims decennis ens trobem amb abundosa documentació que ens pot ajudar a comprendre millor tant la seva evolució com també tot de particularitats concretes que s'han anat desenvolupant al llarg del temps. Nosaltres ens centrem fonamentalment en dues d'aquestes expressions festives, com són la Fia Faia i la Flama del Canigó, que ens han arribat a l'Arxiu Comarcal del Berguedà a través de documentació que l'han generat. I, per tant, de veure alguna de les principals tipologies documentals i una mica de les pinzellades de les funcions d'aquesta documentació. El que estem veient ara són els cartells, perquè la primera necessitat d'un esdeveniment acostuma a ser que la gent doncs, estigui assabentada, que hi pugui participar. I una de les principals tipologies per arribar a la gent és precisament aquesta. De format molt variable, és una de les principals documentació gràfica de primer ordre i com més grans són millor normalment i és aquella eina que permet als ciutadans doncs, des del carrer estant doncs, en entrar en un lloc, en un establiment doncs, conèixer l'existència d'aquest esdeveniment i fins i tot en un any concret poden esdevenir fàcilment la icona que percep la ciutadania envers aquella festa concreta. És normalment això, una de les eines que ajuda més a conèixer la festa. Amb la massificació de la impremta, això encara s'ha ampliat molt més, aquestes possibilitats de difusió, i el seu anàlisi iconogràfic ens permetria encara aprofundir molt més en el seu contingut. Vèiem abans quatre barres, per exemple, en el dibuix d'un foc, que evidentment el símbol és claríssim. Llavors, veig que aneu passant vosaltres o... No, si el podeu deixar que vagi passant, anirà perfecte. De manera paral·lela, en aquests cartells trobem això, programes, fulletons, tríptics, ideats per donar més informació de l'esdeveniment. I molt sovint aquest disseny es fa conjuntament per tal de donar més fortalesa doncs, a la imatge projectada. Aquests programes ens permeten conèixer informacions de detall que sovint no apareixien en els cartells, i el missatge aquí ja és molt més extens, no tan directe en termes d'impacte. En el cas dels focs de Sant Joan, per exemple, hi podem afegir informacions de logística i organització, com ara plànols o esquemes dels recorreguts dels portadors, és el que esteu veient ara, i en aquests programes hi podem tenir i trobar tot d'altres curiositats que ens ajuden a entrar molt més
en el contingut de les festes i el seu context i el seu entorn. Per exemple, explicacions de plantes medicinals que floreixen per Sant Joan, com aquesta herba de Sant Joan, coneguda per fer l'oli de cop, que es troba en les publicacions rosselloneses. Destaquem altres aspectes, com per exemple la difusió de la història de la flama del Canigó, que es va fer en el programa del 40è aniversari. És molt didàctica per comprendre els orígens de la festa. I això ajuda el lector a conèixer, entendre i valorar molt més la trajectòria de les celebracions actuals. Aquest coneixement, a més, ajuda molt més a l'adhesió sentimental del ciutadà a les festes, a les quals aleshores se sent molt més lligat. Veieu aquí una mica tota l'evolució doncs, de la història de la flama del Canigó, que en aquest cas doncs, des de la part de la Catalunya de francesa, en aquest cas doncs, es va fer molt bona difusió en aquest cas concret. Ajuda molt a veure tota la història. L'altra qüestió són les fotografies i vídeos, perquè la massificació de la fotografia al llarg de la segona meitat del segle XX ha provocat que conservem nombroses manifestacions gràfiques dels focs dels solsticis. Primer va ser segurament a través de fotògrafs professionals, alguns, i d'altres aficionats a la fotografia, i en els darrers temps, i ara ja amb l'ús massiu del telèfon mòbil, la fotografia és present constantment en les nostres vides i en les festes. I això fa que la majoria de les persones participants en aquest esdeveniment doncs, n'han captat alguna imatge, segur que tots vosaltres en aquest cas doncs, sou partíceps. I per tant, en cada un d'aquests arxius personals podem trobar fotografies de les festes. I actualment el volum fotogràfic és espectacular. També s'ha estès molt el món audiovisual, de manera que, semblament a les fotografies, podem trobar vídeos enregistrats per professionals o bé de caire més domèstic. Aprofitem aquí per fer un esment a la difusió que la televisió pública francesa va fer l'any 2019 de les primeres imatges conservades de la flama del Canigó, l'any 1961. Per ser un vídeo, estem parlant de bastant temps endarrere. I en el cas de la FIAFAI, a més, hi trobem una altra manifestació fotogràfica, que són els concursos de fotografia organitzats des de l'any 2003, del qual en Xavier Pedrals, doncs, que ha participat, us en pot explicar perfectament el funcionament perquè és un dels principals impulsors, i amb la presència de l'Arxiu Comarcal també i de l'Associació de la FIAFAI i els ajuntaments de Bagà i Sant Julià de Cerdanyola. I podem afegir-hi ara més clara la voluntat expressa d'alguns autors de prendre fotografies de caire més artístic per poder participar en el concurs. Això, a més, ajuda la ciutadania en general a participar-hi, retratant tot allò que està veient, en allò que es troba immers, i tot això també ajuda molt més doncs, a difondre el que és aquestes festes. En trobem això sobretot, algunes que tenen una voluntat molt més artística, molt més estètica, i tot això doncs, li dona doncs, un tarannà especial doncs, a aquestes imatges. Una altra tipologia molt important és la correspondència, sobretot conservada per les entitats organitzadores i tot d'altra documentació que pot ser de caire organitzatiu, com actes, convocatòries, etc., que ens apropen a diferents aspectes. Alguns d'ells poden ser també de temes logístics o de coordinació, però ens permeten sobretot endinsar-nos en el dia a dia i en el tarannà i la dinàmica de les entitats. Ben segur que tots vosaltres que esteu implicats en aquestes entitats, vosaltres mateixos o el vostre entorn, es genera documentació sobre com organitzar-se. Això és una font importantíssima perquè en un futur es conegui com s'han estat treballant internament aquestes festes. En el marc de la flama del Canigó, per exemple, per posar una especificitat, la concurrència de diverses entitats ha provocat, en alguns casos, determinades friccions, sovint motivades pel distint caire ideològic entre elles. I així mateix podem veure reflectits en manifestos de la flama del Canigó, que veiem en l'anterior diapositiva, doncs, l'esperit que anualment es vol donar a la festa de Sant Joan. També hi trobem la moció presentada per diferents ajuntaments perquè la festa de Sant Joan fos declarada oficialment Festa Nacional dels Països Catalans i també tot d'altres relacions amb l'administració, ja sigui per qüestions protocolàries o per altres qüestions per donar més rellevància als esdeveniments. Aquí la documentació generada per les pròpies entitats és això, és molt diversa, és molt particular, és molt pròpia de cada una d'aquestes entitats, però al final ens acaba ajudant molt doncs, a conèixer molt com s'està treballant la festa des d'àmbits molt diversos i en aquest cas amb la varietat d'entitats que tenim encara més. Una altra tipologia poden ser les postals que ens permeten fixar-nos en l'evolució de les festes de Sant Joan
a través d'elles o d'altres impresos anàlegs, com estampes o altra documentació similar. Finalment, la seva finalitat és la difusió i permeten crear consciència i culturitzar i fer entendre el perquè, les motivacions i la significança de donar de les festes. A través seu podem conèixer moltes altres qüestions que les envolten i sobretot allò que les dota d'essència i significació, perquè ens estan explicant el missatge, un determinat missatge. I aquesta difusió aconseguida ajuda també a retre homenatges a diversa gent. En aquest cas veiem a Francesc Pujades, un dels artífexs de la Flama del Canigó, que hi ha gent que ha estat implicada, i fer més coneguts alguns referents inspiradors, especialment quan ens referim a personatges històrics que són reivindicats i que es volen posar en valor. Tot plegat això el que fa és que valoritza i enalteix determinats elements de les nostres societats que sempre ha reivindicat doncs, aquesta cultura popular. És molt important a l'hora de crear consciència. Veiem, per exemple, aquí com l'any 66, en aquesta postal del Rossellonesa, veiem aquest llaç que enllaça la Catalunya de les dues bandes dels Pirineus, per exemple. Això ens ajuda molt a veure tots aquests referents i entendre també tota aquesta evolució de les institucions impulsores i, en darrer terme, de com la ciutadania està actuant a l'entorn d'aquestes festes. Realment, a nivell gràfic ens ajuda molt, és una qüestió que a nivell econòmic acostuma a ajudar les entitats i en el futur doncs, ens donen molta informació. I també trobem altres tipus documentals o activitats vinculades. No podem oblidar que a l'entorn de les festes dels focs es generen altres activitats que hi estan al seu voltant. No en són un fruit directe, però sí que en són un complement i poden servir per difondre de manera externa festes o altres activitats que s'organitzen a l'entorn d'aquestes festes ja no siguin de manera tan directa. Per exemple, concerts, parlaments o fogueres que, malgrat no ser concebuts des del nucli organitzador, dels focs en són una extensió. Podem posar, per exemple, aquí un concert de la FIAFAIA de la Polifònica de Porreig, que ens ha arribat a través del seu fons, o un cartell de la foguera de Sant Joan a la Vall d'An, que veiem que en aquest cas ja incorpora doncs, elements clarament independentistes. Podríem afegir-hi, a més, tot d'evidències d'altres activitats que queden reflectides en molts d'aquests cartells i també en altres llocs, com diaris, revistes o altres publicacions. Hem de pensar també en les hemeroteques, que són una altra font d'informació importantíssima per tal de veure com una notícia o esdeveniment ha acabat arribant a la gent a través del periodisme, tant per les coses bones com pot ser un homenatge, com també per les coses dolentes o una mica més polèmiques. Ho vèiem en la primera ponència d'aquest dematí, el tema aquell del salvatge, que ens han explicat molt bé des de Bèlgica. I un darrer element poden ser tot d'altres objectes commemoratius, punts de llibre, pins, segells, rajoles, adhesius, dissenyats amb aquesta funció també de finançar les activitats i al mateix temps doncs, donar-les a conèixer en un sentit similar al que vèiem abans a les postals i doncs, que ajuda molt tant a les entitats com sobretot això a l'hora de difondre la festa, de fer-ne difusió, que la gent no ho conegui, és també molt, molt important tot aquest entorn. I llavors, tot això, com ho posem en valor, tot aquest llegat? Doncs bé, totes o bona part d'aquestes tipologies documentals que hem vist poden estar basades en la immediatesa o en el curt termini per una utilitat pràctica del moment. Ho veiem, per exemple, en un programa, molta gent el mira i llavors doncs, el llença. Però al cap dels anys permeten al ciutadà del futur fer-se una idea i entendre els perquès i trajectòries de determinades activitats o institucions que l'han precedit, perquè pugui actuar des de múltiples interessos en el seu present. Una mica el que ens comentaven ara des de l'escola de Sant Julià de Cerdanyola, que les coses s'han d'anar adaptant als nous temps. I en el present s'ha de conèixer el que havia passat en el passat. És important, per tant, que fons documentals com els de les entitats, institucions i persones que s'han encarregat de tirar endavant aquestes festes de focs arribin als arxius públics. Aquí és on tenim el principal potencial de la societat a l'hora de conservar-los, primer, importantíssim, i difondre'ls després, posar-los a disposició de la ciutadania. I segur que en un futur permeten a les generacions que vinguin comprendre millor les festes, que no pas si només en queda el vague record, moltes vegades modelat per una memòria que sovint ens traïciona el gènere humà o per l'interès d'un relat construït de manera parcial i sense tenir en compte altres realitats viscudes. Agraïm especialment a Lluís Torné la documentació que ens ha cedit a l'Arxiu Comarcal de la Flama del Canigó, així com també d'altres persones i institucions que ens han cedit els seus fons i que ens permeten a tots doncs, posar-los en valor i conèixer-los. I només dir-vos que des dels arxius estem a la vostra disposició
per encarregar-nos també de tot aquest patrimoni documental. Moltes gràcies. Gràcies, Isabel Rubió. Ara farem una petita pausa per fer una adequació de la sala per la taula rodona, que començarà una mica abans i així tindrem més temps de parlar i anirem a dinar més d'hora. I reprenem la sessió. Fins ara. Ja estem en disposició de reprendre el simposi. Totes les persones que han de participar-hi ja són a punt. Simplement dir-vos que és una taula rodona sobre l'educació i transmissió de les festes del foc dels solsticis als Pirineus i que la moderarà la Sofia Isús. Aquí cedeixo la paraula. Bé, bona tarda ja, encara que no hem dinat, però... Per mi és un goig poder presidir aquesta taula perquè jo sóc mestra durant 20 anys, després pedagoga, després a la universitat treballant educació. Per tant, parlar d'educació per mi és trobar-me com un peix a l'aigua. M'ha fet molt goig sentir aquest matí, aquesta estona que hem tingut ara, totes aquestes iniciatives que s'han anat presentant educatives. Per què? Perquè jo els meus alumnes, que jo ara formo mestres, professors i psicopedagogs i educadors socials, doncs jo els meus alumnes els dic sempre on són les persones que portaran el futur del país, de les falles, de lo que sigui, a les vostres aules. Per tant, la responsabilitat de sempre dels docents és molt alta. Per què? Perquè estem formant aquelles persones que després portaran la nostra societat a tot nivell. Per això, quan ara que tenim tants problemes socials, polítics i tal, amb els meus companys docents jo sempre dic hem de seure i hem de revisar on ens hem equivocat. Perquè si tenim els polítics que tenim, si tenim les persones que no tenen moral, i passen pel damunt del planeta i de la sostenibilitat i de tot, aquests els hem tingut a l'escola. Per tant, dit això, ja no m'estic més, anem a parlar d'educació a les falles. És a dir, quin rol, quina importància, què hauríem de fer perquè les nostres falles, Alles, Brandons, ara que digueu que no, però bueno, és una altra sensibilitat. Què fem? Què fem a l'escola? Com ho hauríem d'enfocar? Aquí hem vist algunes presentacions, però jo donaré ara la paraula amb ells amb dos o tres preguntes. Per mi la primera pregunta és quins elements indispensables hauria de tenir un projecte educatiu? Quines coses, quins elements. La segona cosa és aquesta educació de falles, d'educació patrimonial, l'agafem en aquest model integrat, com deia fa un moment aquí dalt, em sembla que eres tu, Bernat, que ens parlaves de la integració de tot. És a dir, no podem parlar del patrimoni musical, del patrimoni, tu, Bernat, eres... del patrimoni, de falles del patrimoni. No. Hem de fer aquest model integrat o és difícil fer això a l'escola i no ho podem fer? Aquesta és la segona pregunta que jo llanço. I la tercera pregunta és com sensibilitzem els docents? Els mestres, els professors, les professores de primària i de secundària fan sempre, sobretot dels àmbits rurals, fan una tasca primordial per mantenir el patrimoni. Penseu que allí on hi ha el poble, que hi ha un mestre, una mestra que estima el patrimoni, fa una transmissió fenomenal als seus estudiants. Nosaltres a la facultat intentem transmetre això quan formem els mestres o els professors de secundària, però no sempre ho aconseguim. Per tant, jo pregunto, com ho fem per sensibilitzar
la persona que l'han destinat a Cerdanyola, no, per cert, felicitar a la persona de Cerdanyola que fa un treball tan meravellós com ho heu pogut veure. A la persona que ve de Barcelona o de Lleida o de Tarragona, que l'han destinat a un poble del Pirineu que té falles i que allí se troba, primera, a vegades no ha estat mai ni li han parlat mai de l'escola rural, multinivell, està en un desert, tal. I al damunt s'ha de fer càrrec del patrimoni. Com el sensibilitzem? Amb aquestes tres preguntes, si us sembla, dono primer el torn a les dues persones que estan online, que no han pogut venir i estan en virtual, que són el Fidel Solsona, o la Fidel, amb el Fidel va formar part del grup que preparàvem la candidatura per la UNESCO, per tant, ens coneixem, ara fa dies que no ens veiem, però ens coneixem, i el Teo Armengol. Els dos són d'Andorra, de les Valls d'Andorra, i primer de tot us passo la paraula a vosaltres, si vols primer fem Fidel i després el Teo, perquè ens digueu com veieu aquesta part, aquestes preguntes que jo he llançat des del món educatiu. Endavant, Fidel. De fet, m'hauràs de recordar perquè una de les tres, el que sí que vull és comentar que en relació a què fan les professores, o sigui, qui tenim que s'apropi a aquestes explicacions sobre les falles, nosaltres tenim el que són els professors del medi, que són a totes les escoles, que són aules específiques en fer conèixer Andorra i la seva història i el seu patrimoni. Llavors, moltes vegades són elles mateixes que contacten amb nosaltres per fer-ho fins i tot més interactiu, més proper a les persones que estem com a fallaires o com a altres activitats més relacionades. Una altra de les preguntes que m'has fet, si em pots repetir, Isús? Perdona, No les tinc apuntades, per tant, la primera, tinc algunes apuntades, és a dir, primera, quins elements són indispensables, és a dir, quines són les accions que hauríem de fer. La segona, quina he dit? L'heu apuntat? Sí, de fet, una ja te l'he respost. La interconnexió, i la tercera, que seria que fem com sensibilitzem els docents. Vagi pel davant que també pensem que l'educació patrimonial no sempre se fa a l'escola. Moltes vegades se fa fora de l'escola. I aquí vull ressaltar la importància que donen a Andorra, molts pobles d'Andorra, a la formació que fan les associacions de fallaires fora de l'escola. D'acord? Per tant, parlem de l'escola i parlem de fora de l'escola. Endavant, Fidel. De fet, per dir una mica com funcionem nosaltres, que és el que estàs parlant ara, si fora a nivell de fallaires nosaltres, de fet hi ha una organització que és a nivell de... A partir de la... Estem parlant que ja està funcionant a Andorra, que és l'ACNAU, que és la Comitè Nacional Andorra per la UNESCO. Llavors hi ha una programació a totes les escoles i es parlen amb declaracions que pugui ser la Vall del Madrid, en aquest cas, el tema del foc. A dintre, també, d'aquesta mateixa manera de fer, hi ha l'Arxiu Nacional, que és la part tècnica que dona a conèixer el que són les festes d'interès cultural i el seu vessant tècnic, com he comentat, i també el que seria... Hi ha hagut una exposició itinerant abans de fer totes aquestes xerrades. On ens trobem nosaltres? Doncs ens trobem que després de tindre aquesta part tècnica o d'aproximació a la festa, doncs nosaltres el que fem és interactuar, o sigui, des de la nostra visió. Quins elements? Doncs des d'on venim, per dir-ho una era l'històric, l'altre és on... el que és el vivencial, és tocar els elements, recrear moments de la festa, ja sigui cantant cançons o qualsevol altre que ens apropi, com fer, fins i tot, fer falles
tindre el coneixement de lo que és una falla tradicional o una falla sostenible, que en diem nosaltres. Penseu que nosaltres, per poder continuar amb la festa, vam tindre que passar de lo que és la falla tradicional a una falla, a lo que és ara, que ho fem en paper. I llavors, una altra és agrairia, o sigui, dono, em sento molt proper a la ponència que ha fet l'Àngels Valdés i el fet de només el títol apadrinar el patrimoni i des de la visió que s'apropen als nens. Tenen nens de poca edat, o sigui, per dir-ho, que comença tot el seu aprenentatge, que xupen molt, per dir-ho d'alguna manera, i realment és el fan que tot aquest aprenentatge fet siguin el relleu de tots els fallaires, per dir-ho d'una manera. I ens sentim molt propers amb aquesta manera de fer, és a tocar, a fer, a portar-los al medi, a fer vindre gent de per exemple, de fallaires. Nosaltres hem portat persones de més de 70 anys que van fer el recull del Camí del Foc i els hem portat a les aules. I amb coincidències com, per exemple, que es trobin el net i l'avi a la mateixa aula. Sense més raïssos. Sí. Molt bé, moltes gràcies, Fidel. No he dit al començament que en principi tenim un màxim de 5 minuts per intervenció. Jo us aniré repartint perquè després puguem fer intercanvis. D'acord? Gràcies. Teo, te passem la paraula a tu. A veure, endavant. Bé, jo potser sóc almenys expert en aquest tema perquè vaig entrar de molt jove, però sí que la veritat és que em van fer agafar falera per les falles. Mai més ben dit. Bé, referent al que dieu, nosaltres aquí a Andorra, si amb el sistema educatiu tenim tres sistemes. Vull dir, tenim el sistema espanyol, el sistema francès, els confessionals i l'escola andorrana. O sigui, ja són quatre. Clar, no ens pertanyen el mateix. Uns pertanyen, diguem-li, a l'estat andorrà, com és el cas dels confessionals i com és el cas de l'escola andorrana, i en el cas de l'escola espanyola, vull dir, i l'institut, i del liceu francès, pertanyen als seus estats, encara que el nostre estat doncs, també els hi proporcioni alguna cosa. Per què ho comento, això? Perquè, vull dir, possiblement a nosaltres ens ha sigut també més fàcil entrar, com deia el Fidel, amb els tutors o amb els ensenyants, vull dir, de medi, que són els que van, que ens reparteixen a les escoles, sobretot les que he dit abans, vull dir, confessionals i l'andorrana, que gràcies a ells doncs, hi ha hagut més relació amb aquest àmbit. Cert que hem començat molt bé, vull dir, també des de nens petits fins a grans. Però el que és més bonic d'això és veure l'ambient, vull dir, que arrel de què s'hi ha anat, doncs ja hi han hagut algunes incorporacions que també ja s'han afegit a dintre, ja sigui perquè alguns ja de petits ja ho eren i perquè doncs, amb el anar-hi a les escoles doncs, han aficionat que hi hagi dates que també hi participin. No només a Andorra, sinó a d'altres parròquies, eh? Més que això, era una informació, vull dir, complementària una miqueta del que deia el Fidel. Val? Res més pel moment. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Passem la paraula a Matiu. Comencem amb sentit invers, d'acord? Sí. Moltes gràcies. D'estau com engès. Com sintèticament. No? Només alguns complements o... Com havent dit, entre la comunicació, fa un any que intentem fer intervencions pedagògiques. Donc, tenim poc de recull sobre la situació, però el que havem pogut remarcar per respondre a la qüestió és soc ell essencial. Donc, l'interconnexió que ell és també essencial. Soc que ho hem remarcat també, i Bernat que confirmarà després, que ja abans de la classe d'inscripció en 2015, espontàniament regents d'escoles
anaven amb els alumnes a la preparació de char o causes de tau. Doncs so que manco ara que hi aportar contingut. Que ho hem parlat d'un desconeixement pregunt de la festa, el que les iniciatives són, so que ho hem fet ja la demanda que creix, el que falta és aportar respostes i continguts i de poder tocar. Pensi que, Bernat, que penso de... Davant, Bernat. Sí. Això dels mestres, jo, coses que vaig viure la primera vegada que vaig començar a fer una mica d'inventari de lo que veia, era a Banyeres del Xum, que ha estat un dels primers pobles que passa al costat nord del Pirineu. Tenia una feina de temporada. I el 82, amb un company d'allà de la Vall de Ruixó, que vam fer el tomb amb cotxe així d'un poble a un altre a veure els allars que eren encara a terra o que estaven per dos dies després d'estar aixecats i que aquestes coses hi van fer. I també un d'aquestos també que se va recuperar de quina manera. I aquesta cosa era viva encara, però d'una certa manera de viure que com una rutina, una cosa que bo, ho fem perquè se fa. I pot ser que d'un punt de vista etnològic és això, la tradició. Es fa perquè se fa, no sabem per què, però és així. Però també es notava que qüestió de generació, qüestió de canviament de societat, en 82 hi ha hagut moltes, a l'estat francès també del punt de vista cultural, hi ha hagut molts canviaments i també que afectaven l'ensenyament, per dir com les coses se lliguen. 82, que semblava que un bon canviament de políticament, aquest canviament va ser a l'elecció del president Mitterrand i el president Mitterrand que va posar, semblava una gran revolució, el ministre de Cultura, Jacques Lang. I es deien l'esquerra, es deien molt revolucionari, es deien així, però penso que als Països Catalans hi ha un català del País Valencià que va dir que no hi ha res com un tal d'esquerra que sembla un tal d'extrema dreta. I a l'estat francès, per exemple, el que va fer, per lo que ens interessa aquí, el nostre tema, Jacques Lang va instituir la festa de la música. Era una cosa que no existia de res. Va fer, és un ou que caigui del cel. Per què la va posar el 23 de juny? Perquè ara el que verifiquem és que les societats locals, comitat de festes, gremi de so, ajuntaments petits i tot, fan la festa de la música. I posen diners i paguen com els bars o músiques i totes aquestes coses, i es fa això. I l'endemà, dos dies després, la festa està feta, està acabada. Festa de la música, molt bé. I la festa de la música, sense criteri, sinó es fa com se fa de moda. Vol dir que pot hi haver de tot, del folk, festa folk, i perquè són les que costen menys, i hi ha, si no, festes de rock and roll, festes d'aquestes coses de modes i totes aquestes coses. I bo, així podríem també tenir, perquè hem començat a col·leccionar uns pòsters que són els contraris de lo que hem vist abans. La discoteca, la salsissonada, les festes aquestes discoteques una mica especialitzades per acabar fent parelles, així no en dic més, encara que no hi hagi llavors aquí en casa. Però són aquests, ha baixat aquest nivell a alguns llocs. I la geografia del nostre caire és molt diferent. Hi ha també unes ciutats que són cap a baix, hi ha diversos graus de societat, no es pot dir una ruralia, molt urbà, no. La ciutat urbana més important que tenim és Sant Gaudens, que hi ha 20-25 mil habitants, no? ni tampoc, no, 20-10, perquè si és de 10 mil habitants, vol dir que una mentalitat molt urbana, si hi és, quantitativament és molt reduïda. I això compta també. L'idea hi ha també, hi ha pobles que, en el sentit d'estat francès, molt més que en d'altres llocs, un pagès
és el nivell més inferior de la societat, en sentit de prestigi, per exemple. Vol dir que aquests, fins a poc de temps, era una vergonya de dir som pagès. Som pagès, tinc vaques, som pagesos, faig això i allò. Era una vergonya. Fills de pagesos també. Jo me'n recordo a l'Universitat de Toulouse, els que eren fills de pagesos, no se deia poc. No. I totes aquestes coses encara condicionen. I hi ha altres coses també que hi ha un sentit també de sensibilitat al medi ambient, sensibilitat. Hi ha gent que volen alternatives també. Hi ha gent que van, que fills de pagesos, que van estudiar a Toulouse, que van tenir un nivell social per tornar al poble. També és un fenomen que és també interessant que va, i que tenen els nens petits que s'hi posen. I totes aquestes coses, i un sentit també. De... Però la de Jacques Lang, per dir això, la base, era per matar. Tot i d'una altra banda, com ho deia abans, que treballava en museu i tot, museu d'etnologia, que seria a nivell comarcal, i quan fèiem informes, quan fèiem coses així i que posaven la valor identitària, això era censurat. La paraula censurat era una paraula del vocabulari, d'això de com per dir merdes, com dir totes aquestes insultes. Anava, com, des de Toulouse, l'organització regional, delegació regional, de la, que seria a nivell de la Generalitat, del govern central. I aquests van censurar quantitat i quantitat de coses. Però hi havia com unes dues coses que anaven d'així allà. Estem ja fora. Sí, sí. Sí. Doncs li passo aquesta primera intervenció, la paraula, l'últim de la rodona. Estem al Marc Ballester, que és el tècnic de la càtedra d'Educació de Patrimoni Material dels Pirineus i que porta dins de la càtedra aspectes dins del patrimoni, que treballem específicament el tema falles i especialment el material didàctic que estem fent amb les maletes i amb altres coses que estem fent. Marc, ens vols respondre les preguntes o ens vols fer introducció? Perquè veig que les preguntes de moment no les ha respost la gent, però bueno, fem una introducció. 5 minutets, Marc, endavant. Jo el que vulgueu, si voleu respondre les preguntes. No, a veure, nosaltres com a nivell d'introducció el que fem des de la càtedra de Prometeus, d'una banda és el que ja hem comentat abans amb la comunicació de la maleta fallaire i a banda d'això també hi ha més com a càtedra, bueno, no, a part de la maleta doncs hi ha la plataforma de Batabat que també ja l'he esmentat, hi ha el joc que ha comentat l'Oriol, que aquest joc també ens permetrà a banda del joc com a tal, que serveix per conèixer, per jugar amb les falles, aquest mateix joc l'adaptarem i el farem servir com una eina d'avaluació de tot el treball que s'ha fet amb la maleta. A part d'això, també comentar que des de la càtedra estem ara desenvolupant un projecte sobre educació patrimonial i el que fem és entrevistar, per exemple, a docents, a gestors del patrimoni, a museus, a centres d'interpretació, per veure de quina manera treballen el patrimoni. També passem un qüestionari a l'alumnat per saber més, no?, de quina experiència didàctica tenen vers el patrimoni. No està acabat, ni molt menys, fa poc que hem començat, però ja comencem a percebre certes tòniques, certes impressions. Que poden ajudar a respondre aquestes preguntes que feia la Sofia, que no sé si ja aprofitant... Com... Mira, una de les preguntes que feia és allò de com s'ha de fer un projecte d'educació patrimonial, o més ben dit, quins elements indispensables hauria d'haver. Alguns són molt clars, i ho hem vist amb la intervenció d'Eustau Comengés o amb l'Àngels, d'aquí de Cerdanyola. Perquè funcioni, el que veiem, el que ens comenten escoles i també amb l'experiència de la maleta, el que veiem és que una activitat d'educació patrimonial i no d'educació patrimonial en general, l'alumne s'ha de sentir protagonista, no ha de ser una figura passiva, no ha de ser un element passiu, no ha de ser
espectador d'una classe magistral. És a dir, han de poder construir un instrument, han de poder tocar miniatures de falles, per exemple, han de poder fer oli de allioli de codony, o sigui, s'han de sentir protagonistes. A través del joc, a través dels fets, de tot el que és manipulable, tot això s'aconsegueix. I així aconsegueix el que comentàvem, crec que abans de començar, la curiositat de l'alumne, no? Que senti curiositat, que senti interès per un patrimoni que de vegades és proper, és el local, però de vegades no el coneixen. Això d'una banda, i llavors, si aconseguim aquesta motivació de l'alumnat, és molt important, però també una manera d'aconseguir la motivació de l'alumnat és, amb l'altra pregunta que feia la Sofia, com motivem el professor? Si el professor està motivat, claríssimament l'activitat funcionarà. Clar, és difícil, no? Comentava Sofia, de si una persona és de fora, no? Jo també ho deia abans a la comunicació, si una mestra arriba als Pirineus de Barcelona, com fas perquè tingui motivació, iniciativa per treballar el patrimoni? D'entrada, pel que hem vist, i per exemple amb la maleta, no ho fan perquè ho desconeixen, però si una associació com Ostau, com Engès, o com els Fallaires d'Andorra, o com la pròpia universitat, els hi proposa, sempre hem tingut una resposta molt positiva, molt d'interès. En PIC coneixen la tradició i si a més els facilites materials, jo crec que és fàcil que entri a les aules o si no és a les aules, en associacions, en educació, en el lleure. Res més, això, que creiem que motivació per part del docent i que aquesta motivació arribi a l'alumne a través del que comentava, no? Que siguin una figura activa. No sé si els ha passat el mateix als altres companys quan han anat, no? A les aules, de si justament és això, el fet de que siguin actius, no? Els nens, que puguin fer coses, no sols escoltar, és el que els hi ha funcionat. Molt bé, gràcies. Perfecte. Bé, a mi ara m'agradaria ja la intervenció del públic, que poguésseu fer preguntes. Si no, jo tornaré a fer una roda, però crec que seria molt més viu si des del públic hi ha qüestions que podeu dir i que podeu demanar qui voleu que us les contesti. Si no, jo obriré una altra segona ronda de preguntes, però com que veieu que no m'han fet gaire cas amb les preguntes, crec que és millor que feu les preguntes vosaltres. Endavant. Qui vol fer alguna qüestió, alguna pregunta, algun comentari? Bé, moltes gràcies. Jo us voldria preguntar, perquè he anat veient que les propostes pedagògiques s'orienten bastant a escolars de nivells inicials. No sé si hi ha propostes o activitats per treballar amb secundària o fins i tot amb universitats, per tal de transmetre la festa. I l'altra pregunta que també va relacionada és com aquestes propostes didàctiques s'acaben transformant en una transmissió real de la festa. Com aquests alumnes dels pobles, de les poblacions, formats amb aquests coneixements sobre la festa, acaben esdevenint participants, nous gestors de la festa. O sigui, si aquestes formacions que s'estan donant acaben remetent a nous participants. No sé, ho pregunto en general, si cada cas, cada territori pot respondre, seria molt interessant. Aquí donem la resposta. Qui vol començar? Sí? Fidel, Teo, voleu dir vosaltres alguna cosa? Mira, nosaltres, de fet, des de primària fins a la universitat i fins i tot a les formacions professionals. De quina manera? O sigui, el que fem és adaptar-ho a la persona que ens escolta. De manera, o sigui, a nivell universitari, de fet, és demanat per la mateixa universitat. O sigui, i com que ells fan estudis sobre patrimoni, ens demanen, ens podeu presentar el que és el tema de les falles i des de la vostra vivència? I, doncs, per allà hi som.
De quina manera es fa més per a nivell universitari? De fet, vam baixar quasi bé un catàleg de falles de tota el que és la representativitat de tota el que és la declaració i, per dir-ho d'una manera, que és una cosa que m'ha agradat molt des de que som dels de Comenges, que és que primer el que fèiem és que escoltar. I primer es demanàvem què en coneixeu vosaltres de les falles, fins a on teniu coneixement i a veure una mica fins a la seva amplitud, si arriba únicament a les d'Andorra o fins i tot les que no coneixien són les d'Andorra. En relació a l'altra resposta, que és si tenim retorn de les diferents llocs on hem anat a explorar la nostra experiència, tenim un molt bon retorn de lo que són és de primària i també de la que són la part quan són més grans. I per dir-ho d'una manera, que si bé no surts de l'aula, que ja et diuen on cal apuntar-se. I la veritat és que sí, que és una molt bona eina primer per conèixer la festa i després per integrar a noves persones amb ella mateixa. Molt bé, gràcies, Fidel. Algú més vol intervenir sobre aquesta pregunta? Nosaltres el que podem dir d'en Pius Comenge. Perdó, que el Teo vol intervenir, li deixem la paraula primer al Teo. Teo, endavant. No, aviam, més per res, per complimentar una miqueta més el que ja deia el Fidel. No? Bé, jo crec que una de les maneres perquè no es perdi o per intentar que no es perdi aquest patrimoni que tenim és, evidentment, divulgar-lo. Però com? Nosaltres aquí tenim, i m'imagino que molts dels pobles també, quan arriben a certa edat se n'han d'anar a estudiar fora o per motius del que sigui tenen que anar a treballar fora del poble. Quan ells venen, que saben que ells pel dia de la festa s'hi poden vindran i estaran perquè els agrada rodar, perquè els agrada cremar i el que sigui, és bonic que ells puguin portar i portin gent de fora cap aquí, perquè aquests també ens ajuden una miqueta a divulgar més el nostre patrimoni i la nostra festa. Això ho dic perquè a vegades ens trobem això, fins a certa edat, vull dir, comencem des de molt petits, podria ensenyar-los i tot, però a mesura que es fan grans, molts, pel que sigui, doncs han de marxar. Sobretot nosaltres, aquí a Andorra, que és un país que per sort o per desgràcia, vull dir, hi ha molta gent que és molt, molt immigrant, evidentment, doncs, quan marxen aquí ens merma, però en canvi ells possiblement es donin a conèixer què és el que fem. Amb el que també ens pot ajudar que gent que vingui, que vulguin pujar aquí dalt, doncs que també vull dir que s'afegeixin en aquesta festa. Aviam, possiblement podríem ser també una cosa molt tancada, cosa que fins ara, i actualment ja no tant, vull dir, perquè ens anem obrint més a tothom, no? Hem de pensar que és una festa que pràcticament quasi tots la celebrem el mateix dia, a la mateixa nit, pràcticament. I, esclar, això també fa que no tots puguin venir, però bé, o sigui que ajuda. I si ens en parlem entre nosaltres i divulguem, vull dir, les diferents pobles i els diferents llocs on fan falles, evidentment, doncs, que un any i un altre es aniran tornant i aniran veient totes les que es fan i servirà també per divulgar. Això és el que volia afegir en quant en respecte, vull dir, amb el que deia el... Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Endavant, Matiu. No, acabem potser aquesta ronda perquè suposo que volies contestar encara en Lluís. Endavant. Brac. D'això que vedem, d'això que podem veure a cap de qualques mesos, si era partida música, hem hagut tocat pobles, escoles que federen diversos pobles que em preguntava al final de la intervenció qui vol participar a la festa, tot el món, així. I constatarem en deixant les imatges que heu vist adès que un grup ja constituït de les escoles que havíem vist i d'alumnes que eren susplats o nens del poble que passaven amb tocar i participar. Bé, ara que li ho vede, anados i anados se va perseguint i nosaltres tenim la intenció d'amplificar aquestes intervencions i constatem que
els regents, professorat, demanden, doncs anirem amplificant i, lògicament, de més en més veurem la part musical integrada de nou a la gesta. I en avui escoles, alumnes de diversos pobles en una mateixa escola, fer que 5 pobles, donc 5 festes, donc se va i se manda. I sobre la qüestió de tocar nens més grans, ja havíem una experiència de 14 anys en dos establiments. La cosa també que estem a reflexionar sobre la partida, no music, com és Hayo, Fayo, però un ventaje, jo, Hayo, que cau un cutet, són causes dangerosos que no podem retocar a mainatges petits. Per contra, a mi mainatges que han dieu 12, 13, 14, 15, de gent que haurem de més pràctic, un cago que serà experimentar, no la volem fer encara. I un de remut, i una iniciativa que parla de Sant Bertran de Comenges, que ja des de fa 10 o 15 anys, una persona que se diu Philippe Roger, que si en parlem en aquesta publicació que acompanya la mostra baix, que espontàniament, benevolament, cada any va a l'escola de Sant Bertran i ensenya a vintenat o trentenat de mainatge a Hellfires. Que és un exemple remarcable que pensem que podem transposar un poc per tot en Comenge. Un petit apunt també, sí, que, petit apunt també que no ha dit Matiu, és que per nosaltres patrimoni, llengua occitana, patrimoni, festes de foques, totes aquestes coses han de ser lligades. Però localment, abans de... Això és la nostra teoria, però la pràctica és que trobem moltes més facilitats d'accés a les escoles i comencem amb els instituts mitjançant els professors d'occità. Els professors d'occità tenen motivacions per acollir el patrimoni i els alumnes si han escollit de fer en suplement la llengua occitana, vol dir que en suplement volen ja començar a 12 o 13 anys, ja consciència, que dir que això és nostre, això és la nostra cultura, val la pena, i també disfruten. I també disfruten. Molt bé, gràcies. Marc, endavant. Després te passem la paraula. Després te la passem. Jo vull contestar encara a lo de Lluís i una mica ho contesto dient això que ha dit el Bernat. Per exemple, la nostra experiència amb la maleta és que està pensada per 5è, 6è de primària, però també primer, segon d'ESO. I és molt més fàcil arribar a les escoles de primària que als instituts. Cal pensar que els instituts és molt fragmentat en el sentit de cada professor fa la seva assignatura, no? Som hereus d'aquest saber fragmentat i que a primària això s'està superant amb projectes transversals que abarquen totes les assignatures i no fan aquesta separació. Hem aconseguit entrar en algun institut, en un concretament de moment, i la resposta no ha estat dolenta, però costa més per això, per aquesta separació d'assignatures, no? I també ha interessat molt justament la part, això que deia, de la llengua, perquè hi ha una activitat que és sobre les llengües i és a través d'aquesta activitat que hem pogut entrar a més escoles. Tot i això, ja amb la segona resposta, no? Amb pregunta, perdó, hi ha com una cosa que ens ha sorprès, que és que per exemple, una mestra ens deia és que cada vegada interessa més a l'alumnat el patrimoni immaterial, les festes, les tradicions. Per exemple, ens deia, jo cada any els deixo triar un tema per fer un projecte d'investigació i doncs podien triar el roman sobre patrimoni. El treball havia de ser patrimoni local proper i podien triar patrimoni tipus el romànic, inclús natural. I es troba que aquests últims anys cada vegada hi ha més grups d'alumnes que trien doncs, o les falles o inclús, em diu, és que l'any passat un grup em va demanar fer un treball d'antropologia, d'entrevistar a avis. O sigui, això que potser fa uns anys era més difícil, ara s'està fent
I si això passa a les escoles, jo crec que aquests, encara que no siguin fallaires, potser un dia, com deia la Sofia, són gestors culturals, i si ja de petits s'han interessat, jo crec que aquest coneixement i aquesta valorització s'acabarà traduint en un interès per transmetre'l i per conservar-lo. La paraula a l'Oriol Riart. Hola. Primer de tot, saludar el Fidel, que fa molt temps que no el veig, i el veig per la pantalla i m'agradaria saludar-lo. Després, respecte a la maleta pedagògica de les falles, la veritat és que m'agrada molt, ara me les he estat mirant. A més, penso que és un recurs que apropa la festa de les falles, la fa molt més atractiva i tangible, no? I més amb unes edats que segurament pocs la coneixen. Però jo em pregunto que si la festa de les falles, sent una festa popular, que ha arribat fins on ha arribat, sense entrar a l'escola, dic la festa de les falles, com qualsevol altra festa popular, però bueno, ara estem al dintre del context fallaire, per què la necessitat d'entrar a la festa a les escoles? És una mica també per generar més debat. Endavant, Marc. Sí, bé, d'entrada, com tu deies, és una maleta de falles, com podria ser un altre tipus de patrimoni immaterial. L'objectiu principal no és, o no hi ha un objectiu, l'objectiu principal no té per què ser la valorització o la conservació de la festa de les falles. Com ja he dit, a través de les falles és l'eix temàtic central, a través de les falles els professors treballen. D'entrada, espècies naturals, tipus de plantes, el pi, l'avet, llavors tenen com una activitat que és com una clau dicotòmica que van fent preguntes i tenen una planta i han de, a través de la planta, l'han d'identificar i un cop han arribat a identificar la planta o arbust, per exemple, en el cas d'aquí seria un arbust. Llavors, hi han fet tot un treball de ciències naturals, és a dir, han treballat continguts del currículum oficial de la Generalitat de Catalunya o del govern que sigui. Quan han treballat tot això, han arribat a un tipus d'arbre i això és l'excusa per després anar a dir de totes les miniatures de falles, quines se fan amb pi, per exemple. És a dir, sí que parlem de falles, però és que l'activitat que ha durat 45 minuts no s'ha parlat de falles en aquest cas, per exemple. Igual que això, doncs, el de llengües és un Scrabble, que poden fer tot tipus de paraules. Què passa? Que si fan paraules relacionades amb foc o topònims fallaires, tenen més puntuació. I, a més, les poden fer de totes les llengües. Què han fet? Durant 45 minuts se n'han adonat compte de que al Pirineu hi ha 5 o 6 llengües, no sé si me'n deixo alguna, que no sol hi ha la seva, no sol hi ha el català o el francès, que potser el tenen més sentit. És a dir, han treballat de la riquesa lingüística amb l'excusa de les falles. I això amb tot, també hi ha una activitat de sostenibilitat. Tenen troncs i és com un joc de rol. I estan treballant durant aquella estona sobre la gestió forestal, al cap i a la fi. I les falles és l'excusa, no? És això, o sigui, sí que és un dels objectius, la valorització, la transmissió de la festa, però hi ha molts altres objectius, com el que deia abans, no? Fer uns materials per als docents, perquè això, si no hi ha uns recursos, si no hi ha unes persones darrere que ho fan, els docents, i això ho explica molt bé la Sofia, els docents se'ls demana de tot, que treballin l'educació sexual, el reciclatge, que ho treballin tot. No tenen temps per gestionar-ho a nivell de creació de recursos. Per tant, si els hi facilites això, els hi facilites la feina i sempre la rebuda sent molt bona. No sé si t'he respost. Sí, jo només aquí, a més de moderadora, me deixeu intervenir una mica. Dic que la transmissió veritable se fa amb la vivència, no amb els coneixements. No se fa amb la part cognitiva, se fa amb la part emocional. I la part emocional se viu a la festa de les falles. És a dir,
una cosa no treu l'altra. Per això nosaltres, quan fem els materials, el que procurem primer, que siguin lúdics, és a dir, que siguin de joc, que no siguin unes fitxes per aprendre coses de falles. I la segona cosa que fem és treballar molt amb el professorat perquè s'animin a fer projectes docents integradors, que és cap a on va la pedagogia. I si veus que venim d'una pedagogia que jo dono llengua, dono matemàtiques, nosaltres ara hasta els jutges ens diuen quantes hores podem fer de llengua catalana i de castellana i de no sé què, hasta els jutges ens marquen el currículum. Passem d'aquesta fase que ja està molt superada pedagògicament i anem a la integració. La integració què vol dir? Animem a mestres, i així ho estan fent alguns, i a professors de secundària també comencen a agafar el projecte, per exemple, la maleta de falles, i fer tot el treball d'un trimestre o d'un semestre, fer tot el treball de la llengua, de les matemàtiques, de les ciències naturals, de les ciències socials, tot amb l'excusa de les falles. El que menys importa és el que aprendran de falles, però integren. Aquesta és la voluntat. I ara vull dir, llanço jo una pregunta, si us sembla, a la taula, perquè no ha sortit i crec que és important que surti. Clar, treballem amb moltes llengües i això és una dificultat. Per exemple, nosaltres la primera maleta per veure si ens funcionava el material l'hem fet en català, però ara, per exemple, en Mostau Comengés estem treballant l'adaptació a Occitània, tant l'adaptació de llengua, que és la relativament fàcil, com l'adaptació a la cultura i al sistema nacional francès de currículum. D'acord? Andorra també hi estem treballant, i Andorra, a més, tenim la particularitat que tenim sistema nacional francès, com us deia molt bé el Fidel, tenim sistema nacional espanyol i sistema nacional andorrà. Per tant, en un territori petit tenim escoles amb un currículum diferent, amb unes edats diferents, i clar, hem de fer l'adaptació d'aquests materials. No? Llavors, la meva pregunta és, sobretot a Ostau Comengés, no? Com veieu vosaltres la introducció d'aquests materials pedagògics a Occitània per les característiques que té? Bernat, tu ja ens has apuntat a través del professorat de la llengua occitana, però hi ha possibilitat de treballar i de formar els docents de primària o de secundària o d'universitat perquè integrin això? Per les universitats serà una mica més complicat. La qüestió és, des de quan hem vist que això era, encara que nosaltres el Ostau Comengés, és més que tot, hi van arribar per música, per aquestes coses i això, i llengua, però molt de veres hem vist que necessitem una societat per aquestes coses, sobretot que la llengua és moribunda, doncs perquè la llengua sigui viva, necessita gent que la parli. I això, van dir des del moment, des de l'inici, ens va interessar molt això de la maleta. I ara hem passat el 100% d'adhesió a la maleta. I també perquè hi ha qüestió de geopolítica. És que si a l'Ostau Comengés, que és una tipus d'associació de veïns, que és una part, sí que és tota la zona, i només que la zona geogràfica d'aquestes falles, però els poders estan en fora d'aquestes zones. També a Occitània, però hi ha unes occitanyes aquí, que, ara que són, o cal dir, per dir sort, que són més fortes que d'altres. I aquestes més fortes pretenen donar els dictats o quan s'han de repartir els recursos o aquestes de la muntanya que s'ho facin. I doncs que a l'estat francès aquestes coses s'haurà de presentar al que es diu el rectorat, regional, vol dir les entitats regionals de l'educació nacional o de l'educació francesa, que sigui acceptable. I això, si des de l'Ostau Comengés, que hi ha aquesta comarca petita que fa tot aquest muntatge i tot, però com és una cosa internacional, per no fer incident diplomàtic, això d'internacional s'han de respectar els altres a l'altra banda de la frontera i tot, és per això que hem mesurat que tenim una certa possibilitat de passar amb això, ho dic a Toulouse. I a la traducció
al francès el que, per exemple, estic fent, bo, són coses tècniques, però ho dic, hi ha algunes frases, la llengua francesa no m'interessa gaire, menys que no he parlat tant, però m'aplico a fer un francès del més administratiu possible, més ben redactat possible, perquè els de Toulouse, quan se s'ho troben escrit en català amb una traducció automàtica al francès, d'aquí hi ha encara aquests d'exòtics o que així, i se s'ho troben en francès i després en català, però un francès fet així, com si nosaltres fem de la pagesa, ara aquesta quines preteses tenen, sí, hi ha coses interessants, potser que mos hem lo d'interessant mos agafarem naltros i ho signarem naltros en projectes separats per promoció personals, o cal dir això també, perquè s'ha de tenir en compte amb això. I en canvi, si és una casa de presentació, interregue totes aquestes coses, tenim molt de sort i espero això. També, després hi ha una altra cosa, al país es ve que hi ha algunes coses des del començament que ho vaig bé amb llapis ho posaven amb la sol de paper, i he dit, això és molt entenible des de Catalunya, però aquí no, no ho fem. O altres coses que, per exemple, no se fa, són diferents i nosaltres ho fem de tal i tal i tal manera. Introduïm ja per això dels instruments musicals, he vist que nosaltres vam més d'aquests instruments i menys a Catalunya, i això de respectar, sobretot que ara la paraula diversitat cultural està així en pujada, i ho fem d'acord amb nosaltres, i també a lo millor, i tirem així. El que farem per entrar a l'agència del sistema, hi ha l'eix central d'aquestes coses, que serà traducció, que serà adaptació, i el que hem vist amb el sistema de la Malet, no sé si fins a quin punt la coneixeu, és que hem vist moltes possibilitats d'entrar en temes més locals amb, com se diu oficialment, les activitats complementàries. Les activitats complementàries, si estem, per exemple, en una zona tipus Sant Bertran de Comenges, activitats complementàries, podem afegir una activitat complementària especialment dedicada a l'art medieval i a la romanitat. Sant Bertran de Comenges és com una mica la nostra Tarragona, per exemple. I això, i podem fer activitats complementàries, pensem que això ja hi estudiem, aquestes coses. Molt bé. Algú més de la taula vol respondre? Pregunta o passem a pregunta del públic? Passem a pregunta del públic. Bé, jo ara més de fer una pregunta volia tornar a insistir i fer un comentari de l'experiència pròpia, de la pregunta que ha fet l'Oriol Riard, en quant a la maleta aquesta. En el sentit de que la necessitat de que sigui de la FIEFAI, perquè aquests continguts que es treballen des de la FIEFAI es podrien haver fet des de qualsevol altre element, com abans la de l'OS o d'altres coses. A mi, quan se'm va presentar el Marc Ballester al meu poble, això de la maleta fallaire, el que més em va agradar de tot era que dintre de les falles el coneixement que podia portar la maleta i que era molt difícil d'aconseguir d'una altra manera és el coneixement que podien adquirir els nens del meu poble sobre la resta de falles de tot el Pirineu, de com estaven fetes i això. Aquesta era l'aportació que jo veia directa. No sé si esteu d'acord, perquè l'altre, el coneixement de la pròpia falla del poble, no era, vull dir, ja l'aprenent, la mamen des de petit, diguéssim, no? I l'altre, com a excusa, bueno, sí, però se'n podrien fer servir moltes maletes de moltes activitats diferents com a excusa per treballar tot els materials, vull dir, tot el currículum, no? En canvi, l'atractiu que jo hi vaig trobar és aquest, era que podia aportar molt coneixement d'interrelacionar de totes les falles del Pirineu. No sé si vosaltres com ho veieu. Sí, sí. De fet, a la comunicació, un dels quatre objectius era aquest, de facilitar l'intercanvi en el que podríem batejar com a escoles fallaires, no? Perquè són escoles de pobles on es fan falles. I això, que vagin més enllà, evidentment, el que tenen a casa ja ho aprenen
amb l'associació Fallaire o amb associacions fallaires que van a l'escola. I era això, sí, sí, precisament també un dels objectius, això, facilitar aquest coneixement, el trasbassament de coneixement entre escoles. Sí, perdó, només dues paraules. Una de les coses, motivacions nostres, és que jugar sobre aquestes coses emocional també, és que ser els petits com en Jesús. Només el seu i no saben res dels altres, bo, passa. Però si els petits com en Jesús vegen que no són els únics i que els altres fan això i això, i diuen, bé, no, nosaltres no som manco que els altres, ho volem fer també, ho volem fer bé també. Això serveix, eh? Ahir a això li posàvem un nom. Recordeu, quan ne parlàvem, hi dèiem la comunitat pirenaica. Més enllà, o pirinenca, com li haurem de dir, no? Més enllà, o sigui, les falles com a element que ens dona identitat, més enllà de les divisions administratives, de l'Estat i tot el que més. És amb aquest ideal de construir aquesta identitat pirenaica que ens fa... Doncs això, pirinencs, que tenim moltes més coses en les que ens assemblem que no, en les que no ens separen, encara que administrativament estem totalment diferents. D'acord? Passo la paraula al Xavier Pedrals. Endavant. Sí, són dos comentaris. Començo per un tema que ha introduït el Bernat i és el següent. Són que hi ha institucions, a part de les escoles, que són complementàries i que poden ajudar no només a les edats petites, que és on s'ha actuat bàsicament, perquè aquesta transversalitat del coneixement que poden transmetre, sinó que hi ha, per actuar en altres edats i també en aquestes, hi ha institucions que fan suport a les escoles ja habitualment. Em refereixo al primer, al que ha dit el Bernat, als museus, que són aquells llocs on les escoles, els centres de secundària o altres, poden acudir quan vulguin i que tenen moltes vegades materials didàctics adaptats per a aquelles exposicions temporals o bé permanents que tinguin. O sigui que si els pobles fallers cada un té un centre, doncs no només serveix per una utilitat a la pròpia comunitat, sinó per la gent que poden venir de fora, escoles que poden venir de fora a conèixer allò. Però això no només ho tenen els museus. No s'ha d'oblidar que hi ha moltes altres institucions que també actuen. Els arxius. Penseu que els arxius tenen no només la capacitat d'exposar determinats materials, tenen determinats materials, sinó que la majoria d'arxius, per exemple els comarcals, tenen tots materials didàctics i poden tenir, i tenen, de fet, materials de falles. Per tant, és una cosa que no s'ha d'oblidar a les comarques que tenen arxius, o municipals o comarcals, que puguin atendre això. També hi ha una altra cosa que, amb els anys que havia intervingut amb el tema d'ensenyament, funcionava moltíssim, i és els centres de recursos pedagògics. Sí, els centres de recursos pedagògics, tots els mestres hi van a buscar materials que els ajudin a fer determinada cosa. Això vol dir que no només serveixen per als pobles fallaires, serveixen per tots. Aquesta seria la primera qüestió. L'altra, com estic completament d'acord amb el que ha dit l'Oriol i amb el que heu contestat vosaltres, que l'aprenentatge és vivencial, sobretot a les festes. Les vivim perquè algú ha dit amb una expressió molt, molt castissa de les hem mamat, això és veritat, però hi ha moltes coses que és necessari aprendre perquè inclús el divertiment i la disbauxa inclús, doncs té el seu aprenentatge. Per exemple, la paraula solstici, quan nosaltres vam començar a estudiar la FIAFAIA fa molts anys, doncs no la utilitzava ningú, perquè la justificació, per exemple, vaganesa de la FIAFAIA era una llegenda de la rebuda dels senyors de falla que baixaven a celebrar el Nadal a la vila. No? És a dir, la paraula solstici és una paraula que s'ha hagut d'aprendre, com s'han hagut d'aprendre algunes circumstàncies històriques per comprendre-la millor i inclús per viure-la millor. És a dir, crec que l'aprenentatge bàsic és vivencial, però l'altre aprenentatge també ajuda a estimar-se-la més, a gaudir-la més, en definitiva. No considero que siguin ni incompatibles ni que es puguin obviar ni l'un ni l'altre. El bàsic, estic d'acord amb els altres, és vivencial.
Molt bé, gràcies, Javier. Com que veig que no ens ha fet cap pregunta en concret, li passo la paraula al Fidel, que ens ha demanat que ell sí que vol fer alguna consideració. Endavant, Fidel. Sí, només era amb el tema de la, de lo que és la maleta, que ens porta a la llibertat, a lo que és la diversitat i el coneixement de tots els pobles, per dir-ho d'alguna manera. Si estem de lo viscut d'aquests darrers anys amb el tema de la candidatura, l'altre, que és la del que has demanat tu i just, amb el tema de les llengües, no sé, vam començar que fèiem reunions on ens traduïem amb els als altres i finalment cadascú parlava la seva llengua i tots ens enteníem. I si algú en tenia alguna cosa, aixecava la mà. I què volies dir exactament? Vol dir que això, encara que hi hagi tot el sistema estant d'Andorra, de cada una de les parts sigui diferent, caldrà tindre l'objectiu de que la llengua és, per dir-ho, és molt important que siguin representades amb les maletes o amb qualsevol element que vulguem educar. M'agrada molt la intervenció ara del Pedrals dient que es complementen. O sigui, que no solament és el vivencial, sinó que també a les escoles, als arxius, allà on calgui. Nosaltres, i responent una mica a l'Oriol, per la nostra part va ser una mica de subsistència. Ja abans de tota la declaració i de tot plegat, ja nosaltres, als anys 90, ja anàvem a les escoles, perquè de fet érem quatre replegats que estàvem vivint algo que algú ens va explicar que es feia en Andorra. I, bueno, ha sigut una mica subsistència el fet d'anar-hi en aquell moment a les escoles. En aquest moment no és supervivència. En aquest moment és la voluntat de ser-hi present i de transmetre la que és la nostra vivència a la gent i fer-los, per dir-ho d'una manera, pues, que conegui una mica el nostre patrimoni i res més. Molt bé, moltes gràcies, Fidel. Algú de la taula vol afegir alguna cosa? Un apunt molt ràpid a lo del, a lo que ha comentat Xavier. Estic totalment d'acord, però relacionant amb el que he dit al principi, crec que cal sortir de l'aula, cal anar als museus, cal anar als arxius, cal anar a visitar esglésies, cal anar, bueno, anar a visitar festes ja és més difícil, però com deia abans, plantejant aquesta visita com algo més que una visita guiada, és a dir, amb una proposta didàctica com les que teniu, que es pugui treballar abans d'anar-hi, que un cop hi vas, evidentment, si hi ha algú que explica molt bé, per si poden fer una activitat millor i que després, quan tornin a l'aula, segueixi amb l'activitat o amb el treball. És a dir, que sigui algo més que una visita guiada en un museu, en una església o en una ciutat o poble. Però totalment d'acord. Sí, jo aquí vull remarcar sempre la funció dels docents. Els docents, ja ho he dit al començament, són el pal de paller. I moltes vegades, per exemple, a nivell de Catalunya han estat el pal de paller del patrimoni, d'acord? Sobretot del patrimoni immaterial. Llavors, aquí, per exemple, a les universitats estem intentant també entrar-hi. Per exemple, nosaltres des de la Facultat d'Educació, amb les assignatures que tenen els mestres, per exemple, de didàctica de les ciències socials, intentem fer tota la part de patrimoni. A la Universitat d'Andorra, quan formen a mestres, tenen una assignatura que es diu Educació Patrimonial. I a les universitats de la part d'Occitània i fins i tot Pau, que ja és novel·la Aquitània, doncs estem treballant i els projectes Interreg ens serveixen també per això. Jo me n'he alegrat quan el Bernat ha dit que d'alguna manera estar en un projecte Interreg o amb la declaració UNESCO de Falles ha reforçat la valoració de tot aquest patrimoni, sobretot a la part d'Occitània. Jo sempre comparo socialment, jo crec que Occitània està una mica com estàvem socialment, de valoració de la festa, no d'altres coses. Està una mica com estàvem nosaltres als anys 80, que s'intentava d'alguna manera dir aquells bojos, aquells de poble que encara volen conservar coses de l'any de la Picó,
i que volen baixar troncs d'una muntanya, quina tonteria. Això ja no és modern, i ho deia també l'Oriol. Això ho van viure. D'alguna manera, quan vas als... Jo que he anat xafant tot el que he pogut als pobles d'Occitània, ho veus que hi ha aquesta desprogramació, perquè jo en diria una desprogramació, no és casualitat, està programat. Llavors, jo crec que la comunitat que podem fer a través d'aquestes coses que fem, per nosaltres és una... Per nosaltres, vull dir, la part d'Aragó, de Catalunya, fins i tot d'Andorra, és simplement donar-li més valor a el que tenim, però jo crec que la part d'Occitània és recuperar-los una mica l'autoestima que els hi han mermat. Vull dir que penso que té aquesta funció, no? Perquè hi ha moltes maneres de desactivar una cultura. I a vegades s'ha intentat. També deixeu-me només que diga una altra cosa, i és que algú, com que parlem de les vivències, aquesta setmana me van fer arribar una dita en castellà, però que crec que té molta substància, que diu: lo que se aprende con baba no se olvida con barba. Sí? Alguna aportació més? Va. Ens quedi 5 minuts. Molt bé, gràcies. Une question très terre à terre. Una pregunta molt terra a terra. Sí que tenim vist que hi ha un material metagògic que s'ha creat, desenvolupat al conjunt dels Pirineus. I la pregunta és: com podem accedir a aquest material i de quina manera podem fer que ens el deixin, si és que ens el deixen, o si s'ha de tenir una formació especial per poder utilitzar-lo, o si és només un estri... Bé, com funciona això de la maleta? Quin és el responsable? Qui pot accedir-hi? Com podem accedir en aquest material? Contestar. Sí, sense la traducció simultània entès que és qui té accés, no? I com tenir accés. No? Sí. Aquesta maleta en concret, ara començaran a fer rèpliques i aniran al que justament comentava el Xavier Pedral, als centres de recursos pedagògics. Això, per la part catalana, està claríssim que aniran una a cada comarca. A Andorra també tenen un centre de recursos, per tant, s'haurà de parlar amb el Ministeri i amb l'Associació de Fallaires si ho troben adequat dipositar-la allà. A Aragó també tenen centre de recursos, però ens van comentar que potser preferien dipositar-la als ajuntaments perquè els centres de recursos els tenen molt llunyans al que són el territori fallaire, per tant, s'ha de veure. I el que fa la maleta que estarà a Occitània també s'ha de comentar, perquè... Per la maleta Occitània hi ha unes institucions, molt semblant a la traducció gairebé, centre documento de... centre departamento, vol dir de comarca, i regional, vol dir de comissari a nivell generalitat, de documentació pedagògica. Per exemple, hi haurà una delegació a Sant Gaudens, a Fuix, que hi ha, a Tarbes, Pau i tot això que seguint al departamental per departament. L'aprofito per això de recursos d'aquestes coses, que serà una mica contesta a això que desitjaves dels museus. Sembla una broma, però vam combinar una cosa amb els... quan vaig arribar al museu, era el començament del 92 i tots aquests anys 90, hi havia una institució de conseller, o diuen així, conseller pedagògic departamento en Occitan. Eren una colla de 4 o 5 persones que estaven dedicats a intervenir, a ajudar els mestres d'escoles o també aquests dels instituts per la llengua, per la pedagogia, tota la llengua occitana. I ens vam connectar amb ells des del museu, també.
treballaven tot el potencial del museu i és així que des del començament vam fer muntar junts una mostra molt senzilla, molt mòbil per anar de l'institut en un hospital, sobre el tema de es diu Lutzengrammo. Lutzengrammo és aquest petit animal que fa el cul que fa llum, això. I Lutzengrammo en gascó, que justament agradava als nens més petits, que anava de pos, era la història de llum de la llar, llum de la família, aquestes coses en sis plafons que explicaven així aquestes coses. Amb gent que havien estat mestre d'escola, seguint les teories Freinet i totes aquestes coses, era un plaer de treballar amb ells. I des d'això, poc temps després, com va funcionar, amb una professora de llatí i llengües, un institut que era molt a prop del museu, també, vam fer, el que dic així, una trampa per als mestres ganduls. A veure si intueu la cosa. Amb els museus fèiem una sala amb un tip, sí, perquè també estem completament desaurits amb els consells pedagògics en occità, d'això de nos ancêtres les Gaulois. A l'estat francès ho tenim al cap així, nos ancêtres les Gaulois, nos ancêtres les Gaulois, som tots galesos i tot. És un mit històricament, ara està verificat i tot, que és una trampa d'això de nos ancêtres les Gaulois. Doncs ho volíem dir, al manco, apartat, si no destruïo. I al museu, obviament, moltes coses d'antiquitat romana o preromana, d'això que correspon als ibers, dels protobascos per naltros, tot això que hi era. Amb la professora de llatí, que li interessava molt pedagògicament d'ensenyar als alumnes que el llatí es pot llegir així concretament, no són papers i teòriques, i la trampa que vam fer és de que els mestres ganduls porten els alumnes al museu i ho troben tot fet. I va funcionar de meravella. Fins i tot que va haver-hi per 2 o 3 anys seguits un autobús de curs finals per pujar unes opidums que hi havia per allà, anar a veure jaciments històrics i totes aquestes coses. A vegades les coses que semblen que ho diuen en conya funcionen. Molt bé. Respecte a lo que preguntaves de la formació del professorat, nosaltres, és a dir, els materials venen amb totes les explicacions pedagògiques, amb el contingut, perquè recordem que hi ha docents que no coneixen les falles, no saben el que és, encara que estiguin donant classes en aquell poble perquè han arribat fa poc, per exemple, o si ho volen treballar en una zona que no es fa llaire. Però nosaltres, l'experiència que tenim amb altres maletes és que, com que el professorat, els docents, fan molta formació contínua, llavors nosaltres demanem dins de Catalunya, per exemple, al Departament d'Educació, de fer cursos lligats amb els centres de recursos, de tal manera que ensenyem, diguem-ne, ampliem les possibilitats pedagògiques de la maleta. I això ens funciona molt bé, ens funciona molt bé perquè és un reconeixement a la formació que estan fent els docents i alhora anem molt més enllà de lo que es pot fer amb una activitat senzilla i veure tota l'ampliació. A nivell de les altres zones, nosaltres això ho tenim fet a Catalunya, ja ho tenim treballat, perquè hem treballat maletes anteriors. Vam fer una maleta de l'Os Bru dels Pirineus i ara estem fent també una maleta que en diem animalades, que és per, a través dels animals de cada comarca, entrar als processos d'aprenentatge i estan adaptades per comarques. Als altres comunitats, quan tinguem la rèplica de les maletes, que serà a l'abril, nosaltres ara hem fet tot el procediment que us ha explicat el Marc, quan tinguem la rèplica de les maletes, llavors haurem d'anar a parlar amb cada institució educativa, sigui l'administració francesa, sigui l'administració, en aquest cas, per exemple, de la Comunitat d'Aragó, o sigui Andorra, de quina manera volen ells que fem el dipòsit d'aquests materials i la formació dels docents que vulguin utilitzar aquests materials. Per això ho fem sempre d'acord amb el que cada administració decideix. Alguna pregunta més?
la gent ja comença a tenir gana, són les 2:05. Avui tindrem un espai una mica més ample per dinar, que ahir vam tenir aquí corre cuita i alguns no van poder quasi ni dinar. Si us sembla, si no hi ha cap més qüestió, tancaríem aquí animant-vos a que col·laboreu amb els centres educatius dels vostres entorns fallaire, a més de reforçar la part educativa dintre de les associacions fallaires. És el que ho dic, el que ho mame, el que pren en bava, això és inqüestionable, no s'oblida mai. Per tant, és una combinació de el que fem als centres i el que podem fer en els centres educatius amb el que són les vivències. A mi em fa molt goig quan veig a Andorra tot el programa que fan d'acompanyament als nens o quan estic a Isil i veig com els nens se'ls dona un protagonisme dintre de la festa i els meus nets amb 3 anys ja baixaven la falla i ja participen plenament i se senten a dins de la festa. Crec que això ho hem de saber compaginar i integrar perfectament i així tindrem aquelles persones, i amb això acabo el que dèiem al començament, d'aquí 20 anys els que portaran les falles a cada un dels nostres pobles i les aros i les alles i faran la continuïtat de la festa, ara estan a l'escola. D'acord? Moltes gràcies. Anem a dinar a les 4. No sé si, Dolors, tu vols dir alguna cosa. No? A les 4 tornem aquí amb una ponència de la sostenibilitat cultural en els tiempos de Covid de Michael Atwood. D'acord? Que tingueu bon dinar. Gràcies.